Bona tarda. Donem inici a la sessió ordinària del ple ordinari del mes de maig, que té lloc avui, dia 23 de maig, a les 5 de la tarda. Dono la paraula al secretari de la Corporació. La primera part del plenari és la part resolutiva. El primer punt, aprovació d'actes de sessions anteriors, que en concret es someten a aprovació els esborranys de les actes de la sessió del 25 d'abril del 2024 i del 13 de maig del 2024. Un partit polític vol fer ús de la seva paraula? Gràcies, senyora alcaldessa. Des de Compromís votarem en contra de l'acte, en concret perquè en l'apartat de pregs i preguntes del plenari passat, en l'última pregunta que vam fer, tal com consta en l'acte, està reflectida la contestació que va fer vostè, però no s'atén a la realitat, ja que després un membre del públic va donar la seva opinió sobre els fets i la seva contestació no és la que queda reflectida. Llavors, anem a votar en contra per eixa raó. Gràcies. Sí, gràcies, senyora alcaldessa. Bé, bona tarda a tothom. Nosaltres un poc en la línia que ha comentat Paula, a més afegint que evidentment nosaltres formulem una sèrie de preguntes oralment al plenari i tampoc tenim les contestacions, sinó que les contestacions se donen al plenari del mes següent per escrit al final, con lo qual no podem votar a favor de l'acte de la sessió. Gràcies. Lluís, bon dia. Sí, simplement dir-les a la regidora de Compromís que l'acte el que té que reflectir és el que se diu en el plenari, no si és veritat o mentira, perquè en aquest cas la majoria de les seves intervencions no constarien en acte. I després he de dir-li, senyor Albella, que vostè sap que l'acte, el mateix que li dic a la senyora Paula Cerdà, l'acte reflecteix el que passa en el plenari. Si vostè fa una pregunta i consta en acte, l'acte és correcte, després la resposta li pot vindre segons el reglament, oral en el mateix pleno o al mes següent. Vostès el que fan ara mateix votant en contra de l'acte és demostrar que des del primer moment en este plenari estan en contra de tots i de tot el que passa en este ajuntament, benefici o no als ciutadans de Vinaròs. Gràcies. Paula. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, senyor Gandia, li podria dir el mateix a vostè, no? Mentís més que parla, vaja. Jo he dit que com no consta en acte la pregunta o aclaració que va fer un membre d'aquí present, vale? Llavors no se pot contrastar la contestació que va fer la senyora alcaldessa. Per això anem a votar en contra, perquè no creiem que siga l'acta reflectida en el que va passar en este saló de plenaris. Gràcies. Sí, un segon, senyora Paula. Vostès és preocupant que porta els anys que porta de regidor aquí i no sàpiga que el que diuen la intervenció del públic mai consta en acta. Per tant, continuo i li repeteixo, és absurd que se voti en contra d'un acte per el que diu una persona del públic quan acaba el pleno. Efectivament, tindria que estar votant en contra de totes les actes perquè sempre passa això mateix. Llavors, vostè vol votar en contra perquè vostès ja volen des del primer moment votar en contra de tot, facen, ho diuen, però no se justifiquen en que quan va acabar el pleno una persona del públic, que per ser aquesta persona del públic, per a vostè té més veracitat que la senyora alcaldessa, per a mi no. Diu la veritat. Per a mi no, diu la veritat per a vostè. Dels fets estan en paper. Que no, que no. És la veritat segons vostè. Per tant, és molt greu, i això sí que vull deixar-ho clar, és molt greu que el Partit Socialista i Compromís voten en contra d'un acte perquè no els agrada el que els respon la senyora alcaldessa o els pugui dir l'equip de govern. L'acte la fa el secretari de l'Ajuntament, reflexa el que passa en este saló de plens i el que diu cada un. Les seues paraules, les del Partit Socialista, estan reflexades en l'acte i, per tant, nosaltres votarem a favor i a partir d'ahir lamentar la postura que adopten Compromís i el Partit Socialista des del minut 1 d'este plenari. Gràcies. Jo, per tant, que també comento. No, no acaba, acaba. Acabo jo, que soc l'alcaldessa. Jo sí que també lamento el següent. Lamento que hi ha el punt número 1 d'este plenari, el que és l'aprovació de les actes, el que és l'aprovació de les actes, i entrés enviar en conflicte i me feu reflectir el que diu una persona del públic. Des de llavors, aquí em mostra el vostre talent. És a dir, abans de començar el plenari ja estem en el no per el no. Ja comencem com tots els mesos, però bé, és la dinàmica que vosaltres heu triat, crec que no és la correcta, perquè el que esteu fent és només posar entre bancs i posar entre dit en aquest equip de govern que està treballant, i me pareix una falta de respecte total i absoluta respecte a la meva persona i al nostre equip de govern. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. Amb els vots a favor de PP, PBI i Vox, i els vots en contra de PSOE i Compromís, es pot aprovar l'acte.
Punt número 2. Expedient 4.272/2024, modificació de crèdit número 21/2024 en la modalitat de crèdit extraordinari, fibra i seguretat de magatzem de vehicles. Dono la paraula al senyor secretari. Es tracta d'una proposta d'alcaldia que està dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea Econòmica, Hisenda i Governació i Comerç i que proposa al plenari adoptar el següent acord. Aprovar inicialment l'expediente de modificació de crèdit 21-24 en la modalitat de crèdit extraordinari financiat con cargo al remanente líquido de tesorería resultante de la liquidación del ejercicio anterior por un importe total de 20.000 euros, de acuerdo con el siguiente detalle. Son 20.000 euros para la aplicación presupuestaria, fibra y seguridad, almacén de vehículos. Y en segundo lugar, se propone exponer este expediente al público mediante anuncio insertado en el Boletín Oficial de la Provincia de Castellón por 15 días, durante los cuales los interesados podrán examinarlo y presentar reclamaciones ante el Pleno. El expediente se considerará definitivamente aprobado si durante el citado plazo no se hubieran presentado reclamaciones y, en caso contrario, el Pleno dispondrá de un plazo de un mes para resolverlas. Explica el punto el señor Luis Gandía. Moltes gràcies. El punt se tracta simplement d'una modificació a través d'un crèdit extraordinari finançat en càrrec al remanent de tesoreria de 20.000 euros per a dotar de fibra i de les càmeres de seguretat a lo que és lo que serà, el que volem que siga, el depòsit de vehicles municipal situat en l'Avinguda Maria Auxiliadora davant de l'almacén de Butano. Eix és un local municipal que anem a adequar, portant la fibra per a poder tindre aquestes càmeres de seguretat i que faci de depòsit de vehicles, en la qual cosa són 20.000 euros. Ens estarem estalviant el lloguer de l'actual local, que actualment supera els 25.000 euros anuals, que està sense contracte i que, òbviament, que la factura mensual suposa que cada mes se tingui que aixecar un reparo. Per tant, pensem que n'hi ha que estalviar diners als vinarossencs, n'hi ha que regularitzar aquesta situació, n'hi ha que evitar les factures en reparo que després ocasionen problemes com tots nosaltres sabem i per tant considerem que n'hi ha que aprofitar aquest espai que fins ara no tenia un ús definit perquè sigui el depòsit de vehicles i aconseguir tots aquests objectius. Gràcies. Algun partit polític vol fer ús de la paraula? Senyor Guillem. Gràcies, senyora alcaldessa. Aquí li compro tot el discurs, senyor Gandia, però sí que hagués estat bé de reconèixer la feina d'aquest anterior equip de govern que va ser ell en els plecs, que el que és la recollida de residus sòlids urbans, que va establir que el que és la nova empresa que agafava el que és la neteja viària, perdó, se n'anava de lo que és l'actual base, en lo que és el coneixem per la rotonda del Butano, alliberant aquest espai, i va ser aquest equip de govern que va començar a parlar amb la policia local per establir tots els mecanismes i portar tots els vehicles al lloc que estem allí. És més, inclús vam estar parlant amb la policia local de posar el que és les dependències policials allí, que no sé si l'actual equip de govern voldrà portar-ho o no. L'estalvi són 2.700 euros mensuals, que com molt bé dia vostè va en reparo, i en aquest cas l'alcalde o alcaldessa té que aixecar tots els mesos aquest reparo, però sí que dins del discurs hagués estat bé que hagués reconegut la feina de l'anterior equip de govern. La feina de l'anterior equip de govern els condueix molt quan han deixat de ser govern. Jo la veritat és que en esta vida aún le arriben de sorprendre. Jo no dic que vostès no hagin fet que haguessin en el nou contracte traslladat l'espai. Doncs sí, però el nou contracte va entrar en vigor pues, fa prop de 2 anys i en 2 anys tampoc s'ha manejat una pedra. A nosaltres ens ha costat 2 mesos des de l'aprovació del pressupost. És a dir, moltes vegades en valentia i en decisió, quan se tenen les coses clares i se tenen les prioritats clares, surten les coses. Si vostè vol una part del reconeixement, per nosaltres cap problema. Jo crec que els ciutadans de Vinaròs, tant en este com en altres temes, saben quina era la situació el 29 de desembre del 2023 i saben quina és la situació que n'hi haurà en els propers mesos i a partir d'ahir valoraran. A partir d'ahir, si vostè vol una part del pastel, jo no tinc cap problema en donar-li-la, però que és veritat que aquest pastel vostès han començat a menjar quan aquest equip de govern ha començat a treballar. Moltes gràcies. Senyor Guillem. Gràcies, senyora alcaldessa. No es tracta de pastels, de trossets i de repartir medalles, senyor Gandia. Es tracta de dir les coses pel seu nom. Vostè, en l'anterior punt, el tema de les actes tirava per cara a tant a Compromís com al grup socialista de que no participaven activament en el que és i facilitaven el que és l'acció de treball. Pues crec que una de les qüestions que tindrien que vostès, com a equip de govern, per a suavitzar, en aquest cas, les relacions o el que vostè vulgui, com vostè vulgui dir-li, crec que començaríem vostès a fer bé, a reconèixer el treball
que està clar que n'han fet de bé i n'han fet de roïn, però el que n'han fet bé almenys reconeix-el, i no, no es tracta de repartir medalles, sinó de reconèixer la faena. Llavors nosaltres, també l'actitud vers l'equip de govern també començarà a canviar, però mentre vostès s'apropien de la feina nostra feta durant molts anys en esforç i sent vostès que tot el que tarden en el que són els processos administratius en portar-ho cap endavant, per tant, crec que és de justícia també reconèixer la feina de l'anterior equip de govern. I senyora Miralles, ni molt menys el que és la intenció de rebentar el plenari des del minut 1, ni parlant de talant, ni parlant de com tots els mesos, simplement estem reclamant una altra vegada, com l'ha dit el senyor Albella, nosaltres som... Sí, no, no, només li explico en tota sinceritat perquè el que és la Junta de Portaveus crec que es va arribar a parlar, inclús per registre d'entrada s'ha sol·licitat un informe per part del grup socialista per a que el senyor secretari informe de manera escrita de com s'ha de portar el plenari dels òrgans. Vostè ja ha començat el plenari saltant-se el que és el grup majoritari, llevant-nos el que és l'oportunitat d'expressar la nostra opinió. I res més, gràcies. A ratos. Per a finalitzar, mire, senyor Guillem, al final, si les coses haguessin estat fetes, ara no tindríem que fer-les natros. I esta és la realitat que veuen els ciutadans de Vinaròs. I és el que li he dit antes. La recollida de residus, de la neteja viària, perdó, se'n va anar d'allí fa molts de mesos, molts de mesos. I en aquests molts de mesos, vostès, és el de sempre, que ja hem parlat en anteriors plenaris, tot ho tenien iniciat, expedients... pocs, i en aquest cas el mateix. Per tant, nosaltres el que li diem és, si vostè vol que reconeguem que vostès van ser els que en el expedient de neteja viària van traslladar eixe local o les dependències de l'empresa a un altre local i eixe el van deixar lliure, ho fem, és la realitat, si és que no n'hi ha que amagar res, però que després una vegada va quedar lliure vostès el van deixar mort, és una realitat i que ara li anem a donar un ús per evitar eixe cost del lloguer mensual, evitar els reparos i poder donar un servei als vinarosencs. I ja està, simplement. Gràcies. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar. Punt número 3. Modificació de crèdit número 22/2024 en la modalitat de suplement de crèdit de diverses partides. Es tracta d'una proposició d'alcaldia que està dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea Econòmica i Hisenda, Governació i Comerç i que proposa al plenari adoptar el següent acord. Aprovar inicialment l'expediente de modificació de crèdit 22-24 en la modalitat de suplemento de crèdit financiado con cargo a remanente líquido de tesorería y remanente de tesorería afectado a gastos con financiación afectada, resultante de la liquidación del ejercicio anterior por un importe total de 1.702.885,55 euro. En segundo lugar, se propone aprobar una baja de créditos por importe total de 1.241.466,10 euro, cuya financiación figura en el plan financiero del presupuesto del ejercicio 2024. Y en tercer lugar, exponer este expediente al público mediante anuncio insertado en el Boletín Oficial de la Provincia de Castellón por 15 días, durante los cuales los interesados podrán examinarlo y presentar las reclamaciones ante el Pleno. El expediente se considera definitivamente aprobado si durante el citado plazo no se hubiesen presentado reclamaciones y, en caso contrario, el Pleno dispondrá de un plazo de un mes para resolverlas. El punt, el senyor Candia. Bé, moltes gràcies. Se tracta, com ha dit el senyor secretari, d'una modificació de 1.700.000 euros finançada en el remanent líquid i en el remanent afectat de tesoreria d'exercicis anteriors. És 900, en aquest cas, 902.000 euros que venen del remanent líquid de tesoreria de l'any 2023 i 800.000 euros del remanent de tesoreria afectat també de l'any 2023. Això per què ho fem? Pues perquè hi ha projectes que estaven en el nostre pressupost municipal, que en el moment del pressupost estaven majoritàriament ficats, com que se feien a través d'una operació de préstec. Tal com els vam dir en la roda de premsa de presentació, en el plenari de pressupostos, eixe préstec de 5 milions d'euros que vostès tant van, l'oposició tant va cacarejar, de que s'anava a endeutar el poble de Vinaròs, nosaltres els havíem explicat que no, que quan tindríem els remanents, eixa operació de crèdit no se materialitzaria en eixe import perquè nosaltres anàvem a utilitzar els remanents per a fer eixes inversions, però que volíem tirar endavant el pressupost que feia falta per a la ciutat de Vinaròs i que necessitàvem doncs, tindre eixa previsió per poder començar a treballar en els expedients i avui se materialitza
després d'un mes i mig, una vegada tenim la liquidació del pressupost i els remanents de l'any 2023, se materialitza allò i se demostra pues, qui va dir la veritat als vinarossencs en este salón de plenos. L'equip de govern va dir que aquestes inversions anirien finançades en remanent de tesoreria i així comencem a tramitar avui en esta modificació de 1.700.000 euros. Gràcies. Partit polític, vol fer ús de la paraula? Gracias, señora alcaldesa. Esta modificación presupuestaria, que como bien asciende a un total de 1.702.000 euros, tiene como finalidad principal reducir esa operación de crédito prevista por ustedes en el presupuesto 2024 de más de 5 millones de euros, que efectivamente con esta modificación son 1.241.466 euros, lo que se deja de incluir en el préstamo bancario, del cual no dejamos de alegrarnos. Pero desde el Grupo Municipal Socialista nos preguntamos que a la vista del expediente de la que hacemos referencia, a la vista de la operación de crédito que se refleja también en el mismo, de dónde van a sacar el dinero necesario para poder llevar a cabo parte de sus proyectos o de inversiones reflejados en ese presupuesto del 2024. Por otra parte, no podemos olvidar esa rotunda afirmación, tanto por usted, señor Gandía, como por el señor Amat, en la que nos decían que se había solicitado incorporar el remanente del 2023 en el presupuesto del 24 para suplir esta operación de crédito, pero que desde intervención no se les había permitido. Y siguen diciendo ustedes, no habrá préstamo de 5.396.000 euros, habrá una incorporación de remanente. Pues bien, la incorporación del remanente para evitar esa operación la acabamos de ver, pero en una cuantía no muy convincente. Gracias. Señor Candía. Bien, anem a veure. Pregunta la señora Vivian que de dónde van a sacar el dinero para el resto de las inversiones. Pues es muy fácil. Si de remanents de l'any 2023 n'hi havien 4.600.000 euros i ara dels remanents líquids només ne traem 902.000, això significa que els remanents de tesoreria que encara estan disponibles en aquest Ajuntament sumen 3,5 milions d'euros. Òbviament, el que nosaltres anem a fer és no enganyar els ciutadans, que és que això nosaltres ens ho creiem i és que nosaltres quan diem les coses realment molt es creiem i pensem el que diem i diem el que pensem, cosa que vostès a vegades no han sigut massa coherents. Miren, nosaltres els vam dir, volem fer unes inversions que són les que estan reflexades en el pressupost i com som sabedors que totes les inversions a la vegada no se poden traure perquè ni tenim el personal en contractació, ni en tesoreria, ni en intervenció, ni en secretaria per a poder-los traure'ls endavant, els anirem traent poc a poc, a mesura que anem fent. I per què? Perquè també és important. Mire, si nosaltres ara haguéssim agafat tots els diners del remanent i de sobte els haguéssim passat ja a les partides d'inversió, ens quedaríem sense remanents, estaria tot afectat, i llavors això després, si a final d'any algun projecte no s'executa, te suposa que te maniata de cara a l'any següent la redacció del pressupost. Nosaltres, com no volem que els vinarossencs se tinguin les mans lligades a un pressupost que sigui vinculat l'any que ve, què és el que fem? Fem el que té que fer un govern responsable. No fer aquella operació de préstec que ja els vam dir que no faríem, traure ara este 1.700.000 euros per a aquelles inversions en les quals comencem, en l'operació de préstec vostè ha vist que estan les altres inversions que són importants per a aquesta legislatura i deixem eixe remanent per a coses que puguem vindre, perquè tots sabem, i vostès haurien saber-ho també, que en aquest Ajuntament tenim encara algunes sentències que estan pendent de caure que ens recomana un sentit de prudència. I aquest equip de govern anem a actuar sempre des de la màxima prudència, sense renunciar a cap dels projectes. I aquí els tenen en aquesta llista, en aquest 1.700.000 euros d'inversions que anem a fer o de partides que anem a complementar perquè la ciutat de Vinaròs tingui els serveis que se mereixen. I el que més important, en el principi de prudència de deixar aquests 3,5 milions de remanents per a què, si aquí dos mesos aquests projectes ja estan tirant endavant, fer una segona tongada de projectes d'inversió i anar avançant a poc en el nostre programa.
Si al final, el que els vam dir, i això m'agradaria que ho tinguessin molt clar per al que queda de legislatura. Miren, en el pleno de pressupost els vam dir que este pressupost del 2024 contemplava unes inversions que eren les que l'equip de govern considera fonamentals per a aquesta legislatura, o que són prioritàries per a aquesta legislatura, que és el nou pavelló, la plaça Primer de Maig, el nou auditori i després treballar per a poder desenvolupar el PAI de la Torre Ballester. I en això anem a treballar, i antes, en això i en el sentit de prudència el que anem a fer és anar donant tots els passos i al 2027, quan s'acabarà la legislatura, podrem valorar si hem aconseguit aquests objectius o no. Crec que anem per el bon camí i en esta modificació fiquem les bases perquè una vegada aprovat el pressupost i tinguem el remanent líquid, puguem treballar en aquests projectes. I a partir d'aquí, si vostès ens continuen dient de d'on van a sacar el diner, doncs ja li ho dic, 3,5 milions d'euros que deixem en el remanent per a futures incorporacions en aquells projectes que facin falta a la nostra ciutat. Gràcies. Xavier. Gràcies. Jo és que simplement m'he dedicat a repetir les paraules, les frases de manera literal que vostès dos dijeron. No habrá préstamo. Habrá una incorporación de remanente. Ahora mismo vemos que la solicitud para la operación es de 1.188.000. Mi pregunta simplemente es si va a ser a base de fascículos. Simplemente, me limito a sus palabras y a preguntar. Simplemente. Y el final de esta intervención sí que nos gustaría hacer alusión a una partida que es algo ambigua, pero no poco llamativa, que es la de nuevas infraestructuras urbanas con un importe de 2 millones de euros. Saber si ya tiene nombre esa partida, que la verdad nos gustaría saber a qué van a ser destinados. Gracias. Buen día. Sí, moltes gràcies. Mire, li ho he dit en la primera intervenció, al final este equip de govern se basa en un programa definit, en un projecte que saben els vinarossencs perquè ens puguen valorar al final de la legislatura i en un sentit de prudència a l'hora de gestionar els recursos públics. Vostè ens diu, demanen un préstec de 1.188.000 euros. Efectivament. Jo, mire, li porto aquí el seu pressupost, el que vostè i el senyor Alsina van firmar el mateix dia que es va presentar la moció de censura després d'haver estat 2 anys sense presentar un pressupost. Vostè ara se pregunta per el 1.100.000 que hem demanat nosaltres de pressupost, de préstec. Vostè ne demanava 1.880.000. També, a lo millor, aquestes preguntes se les podria vostè fer abans d'aprovar o d'intentar presentar eixe pressupost. Però jo li dic, és més, vostè me pregunta, n'hi ha en el pressupost una partida que fica noves infraestructures urbanes. I, òbviament, les noves infraestructures urbanes, jo crec que tots els 1900 ens escolten, saben perfectament a entendre el que és una nova infraestructura urbana. Unes noves infraestructures urbanes són aquelles coses que estem treballant per a que si surten bé els vinarossencs tinguin noves infraestructures urbanes. Que és molt fàcil. No? És molt fàcil. A partir d'ahí, és que és molt fàcil. Vostès ja en su momento les coneixeran, no es preocupen. Si al final s'acabaran coneixent. Mire, lo més important, los días antes, ¿en què estem treballant? Estem treballant en un nou pavelló municipal, que serà una nova infraestructura urbana, en l'auditori, que també serà una nova infraestructura urbana, en obrir el PAI de la Torre Ballester, que també serà una nova infraestructura urbana, en la remodelació de la plaça Primer de Maig, que al final de la legislatura també serà una nova infraestructura urbana, al servei de tots els vinarossencs. I en això, respecte al final, no, ja li dic ara, si vostè me diu el préstamo irà por fascículos, doncs jo li dic, a no ser que mos caigui alguna sentència de la seva època, no. El fascículo del préstamo s'acaba aquí. Per què s'ha demanat aquest fascículo del préstamo de 1.100.000, 700.000 euros menys del que vostès volien demanar? Doncs, òbviament, perquè ens deixem aconsellar per l'interventor, per el tesorer, per el secretari d'aquest ajuntament i, òbviament, preferim mantenir aquests 3,5 milions de remanents líquids a l'espera en el calaix i destinar 1 milió d'euros en eixe préstamo. I, sobretot, aquesta modificació el que fa és posar en marxa
tots aquells projectes que li he dit al principi. Són importants, són importants, són en favor dels vinarossencs i per això espero i desitjo que el vot del Partit Socialista i de Compromís sigui a favor. Moltes gràcies. Vots a favor, vots en contra, abstencions. Vèiem 11 vots a favor de PP, PB i Vox i 10 abstencions de PSOE i Compromís. Es pot aprovar la proposta. Punt número 4, expedient 4009/2024, modificació de crèdit número 17/2024, en la modalitat de suplement de crèdit de diverses partides. Es tracta d'una proposta d'alcaldia que està dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea Econòmica i Hisenda, Governació i Comerç i que proposa al plenari adoptar el següent acord. Aprovar inicialment l'expediente de modificació de crèdit número 17/2024 en la modalitat de suplemento de crèdit financiado con cargo al remanente líquido de tesorería resultante de la liquidación del ejercicio anterior por un importe total de 90.183,34 € de euro. De acuerdo con el siguiente detalle, servicio luz y sonido, mantenimiento de centros educativos, publicidad institucional, mantenimiento de zonas verdes, alquiler de VC, mantenimiento de infraestructuras y fiestas populares de verano. En segundo lugar, se propone exponer este expediente al público mediante anuncio insertado en el boletín oficial de la provincia de Castellón por 15 días, durante los cuales los interesados podrán examinarlo y presentar las reclamaciones ante el Pleno. El expediente se considerará definitivamente aprobado si durante el citado plazo no se hubieran presentado reclamaciones y, en caso contrario, el Pleno dispondrá de un plazo de un mes para resolverlas. Tal com va quedar en la Junta de Portaveus, van dir que el punt número 4 i el punt número 5, vale, que el punt número 5 és reconeixement extrajudicial d'aquest apartat, que faria votació conjunta i després votació separada. No, faríem debat conjunt, perdó, i votació separada. Bé, la proposta del punt número 5, que seria el reconeixement extrajudicial de crèdit 1/2024, que també està dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea d'Economia, Hisenda, Governació i Comerç, proposa al plenari aprovar el reconocimiento extrajudicial de crédito 1/2024 correspondiente a las obligaciones pendientes de aplicar a 31 de diciembre que se relacionan en el anexo adjunto y aplicar y aprobar los gastos relacionados en el anexo que son los siguientes. Ricitecnic Seguridad S.A., Excavaciones Giles S.L., Comunicación Plana Baix S.L.U., Medios Audiovisuales del Maestrat S.L., Criol Producciones S.L., Toy Toy Sanitarios Móviles S.A., Alex Montes Valoriza Servicios Medioambientales S.A., Oberson S.L. y Citric Roquetes S.L.U. Tercero, condiciona la validez del presente acuerdo a la entrada en vigor de la modificación de créditos que se financia con cargo al expediente 4009/2024 y dar traslado del presente acuerdo a la intervención y tesorería municipal a efectos oportunos. La paraula al senyor Candies per explicar el punt. Gràcies. Bé, se tracta d'una altra modificació pressupostària, en aquest cas encàrrec al remanent líquid de tesoreria per un import de 90.183,34 € destinat a pagar aquelles factures de l'any 2023 que se van quedar a final d'any sense crèdit o que van arribar tard en l'Ajuntament. Per tant, en el punt número 4 aprovem aquesta modificació pressupostària per a poder agafar els diners del remanent de tesoreria i aplicar-lo a les partides corresponents i després en el punt número 5 aprovar aquestes factures per a que una vegada estigui en vigor la modificació pressupostària, doncs, poguéssim pagar les factures i liquidar aquests 90.183 € que queden pendents de l'any passat per a que els proveïdors puguen cobrar. Simplement és això. Gràcies. Fugues de la seva paraula. Vale, eso votarem de forma separada. El punt número 4, vots a favor, vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar. I el punt número 5, el reconeixement extrajudicial, vots a favor, vots en contra, abstencions, per unanimitat també es pot aprovar. Punt número 6, expedient 2961/2024, modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per a prestació del servei de retirada i immobilització de vehicles de la via pública al municipi de Vinaròs i la subsegüent custòdia d'aquestos. Es tracta d'una proposta del regidor d'Hisenda, Contractació Personal i Discapacitat que està dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea Econòmica, Hisenda i Governació i Comerç i que proposa al plenari adoptar el següent acord. Aprovar con carácter provisional la modificación de la ordenanza número 21, que se denomina ordenanza fiscal reguladora de la tasa por la prestación del servicio de retirada y movilización de vehículos
de la vía pública en el municipio de Vinarós y la subsiguiente custodia de los mismos por la introducción de una exposición de motivos, un objeto, un fundamento, modificación del artículo 4 y renumeración de todo el articulado quedando redactada de la forma que consta en el anexo del expediente. En segundo lugar, se propone exponer al público el anterior acuerdo mediante anuncio que se insertará en el boletín oficial, en el tablón de anuncios, durante el plazo de 30 días hábiles, a contar desde el siguiente al de la publicación en el boletín oficial de la provincia y en uno de los diarios de mayor difusión de la provincia, dentro de los cuales los interesados podrán examinar el expediente y presentar las alegaciones que estimen oportunas. Asimismo, estará a disposición de los interesados en la sede electrónica del Ayuntamiento. En tercer lugar, se propone considerar, en el supuesto de que no se presentasen reclamaciones al expediente, en el plazo anteriormente indicado que el acuerdo es definitivo, en base al artículo 17.3 del texto refundido de la Ley de Haciendas Locales. En cuarto lugar, se propone publicar el acuerdo de aprobación definitiva y el texto íntegro de la ordenanza fiscal reguladora en el tablón de anuncios del Ayuntamiento y en el boletín oficial de la provincia de Castellón, momento en el cual entrará en vigor. Asimismo, dicho acuerdo de aprobación definitiva se notificará a aquellos interesados que hubieran presentado alegaciones. Y, finalmente, facultar al señor alcalde para suscribir los documentos relacionados con este asunto y dar traslado a la Tesorería, a la Intervención y a la Oficina de Atención al Ciudadano. Vale. En este punto se ha presentado también, o sea, presenta también una esmena del par del Grupo Municipal Socialista, que es tracta de una esmena de adición al text de la ordenanza, en la que es proposa que, d'acord al que establís l'article 104 del Reglament Orgànic Municipal, que estigui presentada aquesta esmena d'adició, que és una modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per a la prestació del servei de retirada i mobilització de vehicles a la via pública del municipi, per a la seva discussió i votació al plenari, i l'esmena consisteix en afegir un nou article d'exempcions que contemple els apartats que s'indiquen en l'esmena, que és la retirada de vehicles per raons d'urgència o necessitat, els vehicles accidentats i els vehicles sostrets. Bueno, primer de tot, hi hauria que votar, si acas, després del seu debat, hi hauria que votar l'esmena, i si s'accepta l'esmena, doncs ja hi hauria que votar el fons de l'assumpte amb l'esmena incluïda. Vots a favor de l'esmena? Per 11 vots en contra i 10 vots a favor, no s'aprova l'esmena i es pot debatir l'ordenança tal qual venia dictaminada. Explica el punt el senyor Lluís Gandia. Moltes gràcies. Presentem a aprovació esta aprovació inicial de l'ordenança fiscal reguladora per la prestació del servei de retirada i immobilització dels vehicles de la via pública, el que coneixem com l'ordenança de la grua municipal. És una ordenança que, com bé han tingut els companys regidors a la seva disposició, se va publicar, o sigui, l'última modificació va ser l'any 2001, que per tant encara les quantitats estan en pessetes i que per tant, òbviament, després de 23 anys feia falta regular, per dos motius. Primera, perquè han aparegut noves situacions que fa falta incloure en l'ordenança i segona, perquè calia actualitzar les quanties de la mateixa, a l'alça o a la baixa, depèn de quina sigui la tipologia i l'epígrafe corresponent. L'ordenança té els informes del cap de la policia local, l'estudi econòmic que ha fet des de la tesoreria municipal i sí que m'agradaria, primer que res, en aquesta primera intervenció, explicar els motius per als quals hem votat en contra de l'esmena que presentava el Partit Socialista. Nosaltres entenem, i jo puc entendre, que en una moció, que és una declaració d'intencions, es pugui presentar una esmena en el mateix moment o una vegada hagi passat la comissió informativa. Però quan estem parlant d'una ordenança fiscal que porta un informe tècnic del cap de la policia i del tresorer, en base a el que és un estudi econòmic i financer que s'ha fet del servei per a determinar les quanties de la mateixa, de la taxa, presentar una esmena només sembla el més correcte. Vostès tindran ara el període de presentar al·legacions en el qual, si presenten aquesta esmena o qualsevol altra, podrà ser informada per el tresorer i per el cap de la policia sobre si és adequada o no incloure-la en l'ordenança. A pesar d'això, els tinc que dir
que jo crec que s'han equivocat, perquè miren, l'ordenança de l'any 2001 tenia 8 articles i vostès, i l'actual, la que nosaltres portem a aprovació, ne té 15. I vostès el que demanen és afegir un nou article que contempla els següents apartats i diu article 9. Jo crec que vostès han agafat l'ordenança vella perquè l'article 9 d'exempcions, que és el que vostès volen incloure, en l'ordenança del 2001 només tenia 8 articles, vostès afegirien eixe 9 d'exempcions, quan en la taxa actual, en l'ordenança actual, ja està l'article 8, que són exempcions, bonificacions i reduccions, en la qual cosa jo crec que han esmenat l'ordenança del 2001 i no la del 2024. També, si haguessin o si llegen l'article 8, veuran que fica que en aquesta tasa no s'admitirà beneficio fiscal alguno ni se concederà exempció, bonificació o reducció de classe alguna que no esté expresamente prevista en les normes con rango de ley o en les derivades de l'aplicació de los tratados internacionales conforme a l'article 9 de la llei d'haciendes locals. Per què dic això? I és molt important, més que res, perquè si vostès cauen a vegades en la tentació de dir nosaltres volíem que n'hi haguessin exempcions i l'equip de govern me les ha negat. Mire, vostès mos fiquen tres casos, per exemple, en els vehicles robats, diuen, en cas de que els vehicles robats haguen d'estar, havent d'estar acreditant-se la circumstància, no pagaran la tassa de la grua. Això ja està contemplat en l'article 8 de la nostra ordenança, que te fica, no obstante, lo dispuesto en el número anterior, quedaran exentos de las tasas de custodia y retirada los vehículos en los supuestos de sustracción. ¿Vale? Per tant, el que ens demanen en l'apartat C ja està contemplat. I el que demanen vostès en l'apartat A i B és veritat que no està en la tasa, perquè ja te diu la llei de règim local, d'haciendes locals, que no poden haver en aquestes tasses exempcions ni bonificacions, però és veritat que com són dos casos que estan en la llei de circulació que en els quals no se podrà cobrar aquest impost, per tant, en qualsevol cas, tampoc tindria massa sentit afegir això, perquè en els casos de retirada de vehicles per raons d'urgència o vehicles accidentats, ja és la llei, que és de rang superior, la que prohibix o la que impedix que se cobre la taxa de retirada de la grua. Per tant, volíem donar-li aquesta explicació, més que res també, per a que el debat pugui ser complet des del primer moment, sabent tots els arguments, tant els regidors com el públic assistent o la gent que ens pugui estar veient per la televisió. Per tant, nosaltres modifiquem aquesta ordenança fiscal. A partir d'ahir estarà oberta 30 dies a exposició públic per a que vostès o qualsevol persona puguem fer al·legacions i esperem que entre en vigor el més pront possible. Gràcies. Algun partit polític va fer ús de la paraula? Guillem, senyor Guillem. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, senyor Bandia, el que és l'accés a l'expedient el vam tindre, o per lo menos jo que no estic a la comissió, que es va presentar aquesta iniciativa a partir del dilluns d'aquesta setmana que s'obri el que és o es convoca el plenari. A partir d'aquí revisem perquè també és una de les qüestions que nosaltres, inclús sabent el que és, vostè ha dit al principi, que hi ha taxes o hi ha preus que baixen, no hi ha cap preu que baixen, hi ha preus que es mantenen, hi ha preus que pugen, com sempre el de vehicle, el de cotxe normal, que passa de 60 a 90. I no anem a fer ni demagogia de perquè se té que pujar 30 euros de cop, perquè entenem que després d'aquests 8 anys de govern, d'haver parlat amb la policia, d'haver conegut el que és el Departament de Governació des de dintre, entenem que és una taxa que estava obsoleta, que la veritat que no cobria ni molt menys el cost real del servei d'aquesta grua. I se presenten les al·legacions, en aquest cas se presenta aquesta esmena, en ànim de col·laborar amb vostès, de fer encara més rica aquesta ordenança, perquè sí que hem estat llegint ordenances, perquè tot això venen llegides d'ordenances com la de València, que està reflectida en moltes de les que tenim nosaltres, ordenances de Barcelona, Girona, hem estat mirant diferents ordenances per intentar nutrir aquesta ordenança, que com vostè bé diu és del 2001, del 2002, i ja que se fa aquesta modificació, que també ens dure 20 anys i que no es queda obsoleta d'aquí poc temps. I és més, n'hi ha una part que, per exemple, és la de la gent, en aquest cas, la part que contempla els vehicles aparcats en llocs de discapacitats, que inclús se va tractar amb COCENFE per intentar també acabar de nutrir aquesta ordenança. Nosaltres, vist la negativa per part de l'equip de govern d'incloure aquestes al·legacions en el plenari d'avui en dia,
sí que en el període aquest d'exposició al públic, d'aquests 30 dies, sí que anunciem que el presentarem per a que els tècnics corresponents, en aquest cas el cap de la policia i els tècnics de la casa, puguen valorar aquestes esmenes, que la veritat que s'ha fet absolutament al 100% en ànim de col·laborar en l'equip de govern i de nutrir encara més i que sigui una ordenança encara el més positiva possible. Gràcies. Senyor Candia. Gràcies. Mire, senyor Alsina, a vegades de les coses, depèn de com se diuen, poden parèixer una cosa o una altra. Vostè comença la seva intervenció dient: jo he tingut accés a l'expedient este dilluns quan se m'ho va obrir per al plenari. Vostè obvia que esta ordenança fiscal reguladora se va debatre el passat divendres en la Comissió Informativa de l'Àrea Econòmica i de Comerç i que, òbviament, els quatre membres del Partit Socialista que formen part de la comissió van tindre accés des del passat dimarts de la setmana passada a tot l'expedient sencer, el mateix que n'hi ha en el pleno. Òbviament, jo li faig un consell, si és que el vol acceptar. En la forma de funcionar que teníem en el Partit Popular, quan se convoca una comissió informativa, on òbviament no estem tots els regidors, la informació molt la compartim. No esperem a que se convoque el pleno per a que els regidors que no estan en la comissió tinguin accés a tots els expedients. I així pues, sempre disposàvem de més dies per a poder tractar els punts. Si vostè va veure la taxa el dilluns, pues, bueno, pues, mos pareix molt bé que hagi presentat la esmena. Ja li dic, sobretot de les tres propostes que fa, la tercera ja la tenim contemplada literalment en l'article número 8, per tant, això se la pot estalviar, i la A i la B estan contemplades en la llei de circulació, però si vol presentar l'esmena, òbviament, això servirà per a que se li faci la proposta i que se faci l'informe corresponent per part del cap de la policia o del tresorer. El que sí que és veritat, que potser ha sigut perquè només ha tingut accés des del dilluns, que vostè ha dit que no baixava cap dels preus, que com a molt se mantenien o pujaven. No, mire, li ho explico perquè jo tinc el quadre aquí, si vostè compara i si vol fer la comparació amb mi, mire, per a les motos, quan se realitza el servei complet de traslado del vehicle al depòsit municipal, el 2001 se pagaven 60 euros, ara se'n pagaran 30, per tant, baixa. Quan s'encontra el vehicle en els depòsits municipals per cada dia de custòdia, les motos antes pagaven 6 euros al dia i ara passaran a pagar-ne 3. I els cotxes també per cada dia de custòdia pagaven 9 euros i ara en pagaran 6. El que sí que puja, i és cert, és quan se fa el servei de traslado al depòsit de vehicles que passa de 60 a 90 euros perquè des del 2001 no s'actualitzava i segon perquè si òbviament hi ha un cotxe mal aparcat que els serveis municipals tenen que retirar-lo, això el tresorer ha fet un informe quantificant el cost que suposa per a l'Ajuntament i el que no pot ser és que els vinarossencs que aparquen bé estiguen pagant en els seus impostos el cost de la grua d'aquell vinarossenc o foraster que aparca malament. Jo crec que ho entén tot el món. I després incloent pues, això dels cepos que se fiquen ara i que també tenen que tindre una tassa perquè també tenen un cost per a l'Ajuntament. Per tant, si vostè mos vol presentar al·legacions en el període corresponent, estarem encantats, ja li he dit. I és més, jo en este afant de que vostè presente les millors al·legacions, ja li dic, la número C, la lletra C, se la pot estalviar perquè ja la tenim contemplada en l'article 8, i la A i la B estan incloses en la llei de circulació. Per tant, si vostè vol aportar qualsevol altra cosa, estarem encantats i ho traslladarem als tècnics perquè s'informe i si és per a millorar, no tingui cap dubte, que segur que li ho aprovarem. Gràcies. Senyor Guillem. Sí, no, només referent al consell que m'ha donat el senyor Gandia del mode de funcionament del Partit Popular, suposo que l'anterior legislatura funcionava molt bé, però aquesta només fa que recordar que la comissió passada vostè mateix va esmenar a una seva companya de serveis socials també en el que és el reglament de ONGs. Així que de despistes, de comentaris, d'esmenes, ne tenim tots, així que el que és la manera de funcionar el Partit Popular, cada un entén que funciona de la millor manera possible i s'organitza de la millor manera possible. Nosaltres, cada un té destinada a el que és una àrea i, per tant, cada un responsable de mirar-se els expedients de les dites àrees. I nosaltres funcionem d'una manera diferent, ni millor ni pitjor que el Partit Popular. Gràcies. Senyor Gandia.
Sí, simplement per a finalitzar, recordar-li, home, està clar que l'ideal és esmenar-ho perquè en la comissió, el que vam fer nosaltres, és a dir, nosaltres veiem una cosa que es pot millorar. Vostè, primera, que diu el funcionament del Partit Popular. Jo li recordo que per ara la regidoria de serveis socials no l'ostenta el Partit Popular, l'ostenta el Partit de Vinaròs Independent. Vam parlar en la regidora per a millorar eixa frase que vostè sap que és, en vez de ficar el 31 d'octubre, ficar 30 dies a partir del plazo de concessió. Ja veu que ens coneixem els temes, encara que no siguin de les nostres àrees, i a partir d'ahí ho vam presentar en comissió. Per a què? Perquè en comissió ja després, quan ve al pleno, estigui tot correctament informat i dictaminat perquè no n'hi hagi cap dubte de lo que se vota. Per tant, nosaltres anem a aprovar aquesta modificació inicial i a partir d'ahí vostès presenten les al·legacions i les discutirem sense cap tipus de problema, perquè pensem que estem aquí per a treballar per Vinaròs. Gràcies. Vots a favor, vots en contra, abstencions, amb 11 vots a favor de PP, PBI i Vox i 10 abstencions de PSOE i Compromís, es pot aprovar la proposta. Punt número 7, expedient 2812/2024, aprovació inicial de l'ordenança específica per la qual es regiran les convocatòries públiques per a la concessió de subvencions a entitats sense ànim de lucre per a l'execució de projectes d'acció social a Vinaròs. Es tracta d'una proposta de la regidora de Serveis Socials que ha estat dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea Social i Festes i que té el següent tenor literal. Aprovar inicialmente la ordenanza específica por la que se regirán las convocatorias públicas para la concesión de subvenciones a entidades sin ánimo de lucro para la ejecución de proyectos de acción social en Vinaròs que consta en el expediente como anexo adjunto al mismo. En segundo lugar, se propone someter el texto de la ordenanza y el expediente a información pública y audiencia de las personas interesadas por un periodo de 30 días para la presentación de reclamaciones y sugerencias. Y si no se presenta ninguna, se entenderá definitivamente aprobado el acuerdo adoptado en el punto anterior, hasta entonces provisional, y se publicará en el Boletín Oficial de la provincia el texto íntegro de la ordenanza para su general conocimiento. Explica el punt la senyora Marcela Barba. Gràcies, senyora alcaldessa. Primerament, cal explicar per què hem decidit modificar les bases de les subvencions a les entitats socials de Vinaròs. Les últimes modificacions es van aprovar l'any 2017 i des d'aquella data no ha hagut cap modificació més. Un dels canvis molt importants és la nova llei de serveis socials, que és de l'any 2019. Era necessari, per tant, adaptar l'ordenança de l'Ajuntament a la normativa autonòmica. Una explicació senzilla de quins són aquests canvis i millores són: les entitats podran optar a dues modalitats de subvenció: projectes destinats a la cobertura de necessitats bàsiques, com alimentació, roba, medicaments, o si se presenta un servei o programa de temps lliure o d'autoajuda. Així es pot valorar de forma independent projectes que són molt diferents i objectius distints. Este sistema s'està utilitzant en molts ajuntaments, com el de Castelló o algunes diputacions, donant molt bons resultats. També s'han utilitzat nous criteris de valoració dels projectes que presenten les entitats. Suposa més claritat a l'hora d'avaluar els programes socials. Cal dir també que s'ha prioritzat la gestió tècnica per part dels professionals dels serveis socials. Això vol dir que la valoració dels projectes és per criteri tècnic i que els polítics participarem allà on ens correspon. L'equip de govern decideix quants de diners destina a les subvencions o entitats socials, per tant, quina part del pressupost municipal tindrà eixa finalitat social. La resta correspondrà als tècnics. Volia comentar també que hem acceptat l'esmena presentada en la comissió relativa a la data de presentació de les justificacions. Encara que el 31 d'octubre és la que recomanen les normatives vigents, acceptem la modificació de l'esmena perquè ens dona més flexibilitat tant a l'Ajuntament com a les entitats que se presenten i que presenten els justificants. Amb la modificació no hi ha una data fixa de presentació de les factures. I si hi ha qualsevol problema, les subvencions que puguen seguir la seva tramitació sense cap obstacle. Estos canvis van en la línia de millorar la relació i la col·laboració amb les entitats, amb l'objectiu de donar-lo la importància i els recursos que necessiten, perquè són un pilar fonamental
del nostre municipi. Sense ells, la cobertura de l'atenció social a les persones de Vinaròs no seria possible. Així que vull aprofitar per fer-los arribar el nostre agraïment més sincer a totes elles. Gràcies. Algun partit polític vol fer ús de la paraula? Vots a favor, vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar. Punt número 8, expedient 2713/2024, modificació de l'article 5.1 de l'acord de prestacions socials per als empleats públics de l'Ajuntament de Vinaròs. Es tracta d'una proposta del regidor d'Hisenda, Contractació Personal i Discapacitat que està dictaminada per la Comissió de l'Àrea Econòmica, Hisenda, Governació i Comerç i que proposa al plenari adoptar el següent acord. Modificar l'article 5.1 de l'acord de prestacions socials per als empleats públics de l'Ajuntament de Vinaròs relatiu a les subvencions per discapacitat en els termes indicats en la part dispositiva i publicar en el butlletí oficial de la província de Castelló. Senyor Candia, explicarà el punt. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, simplement este punt és una modificació de l'acord de prestacions socials per als empleats públics de l'Ajuntament. És un acord que es va aprovar el 27 de setembre de l'any 2018 i en l'article 5.1 parlava d'aquelles ajudes que reben els treballadors municipals que tenen fills o filles en alguna discapacitat física, psíquica o sensorial igual al 33%. S'han plantejat en els últims mesos situacions on hi ha empleats públics on tenen fills o filles de les seues parelles anteriors però que ara conviuen en ells, en eixe nou matrimoni o en eixa nova parella de fet i per tant nosaltres el que hem considerat oportú i així ho vam traslladar també en la mesa general de negociació en tots els sindicats de la casa era ampliar eixe abanico per a que es puguen acollir en eixes prestacions socials, aquells empleats públics que també tinguen per a incloure els fills o filles amb discapacitats físiques, psíquiques o sensorials iguals o superiors al 33% del cònyuge o parella de fet del personal, sempre i quan tinga reconeguda la guàrdia i custòdia com visquen en la unitat familiar de la empleada o empleat i s'acredite que estan a càrrec d'eixe empleat públic. Creiem que és un acord que fa justícia en els empleats que tenen aquesta situació, que podíem ajudar-los i que deuríem ajudar-los i per això hem modificat este acord de l'any 2018 en aquest punt per a poder ampliar aquestes ajudes a determinats funcionaris públics. Gràcies. Algun partit polític vol fer ús de la paraula? Vots a favor, vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar. Punt número 9, expedient 3968/2024, aprovació inicial del reglament del Consell d'Infància i de Joventut. Es tracta d'una proposta del regidor de Família, Infància i Joventut que està dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea de Cultura, Educació, Turisme i Família i que proposa al plenari adoptar el segon acord, aprovar inicialment el reglament del Consell d'Infància i Joventut que consta a l'expedient i, en segon lloc, sotmetre el text del reglament i l'expedient a informació pública i audiència de les persones interessades per un període de 30 dies per a la presentació de reclamacions i suggeriments. Si no se'n presenta cap, s'entendrà definitivament aprovat l'acord anteriorment adoptat, fins llavors provisional, i es publicarà en el butlletí oficial de la província el text íntegre del reglament per al seu general coneixement. El señor Juan Francisco Calvo. Muchas gracias, alcaldesa. Simplemente quiero comentar que la creación del Consejo Local de Infancia y Adolescencia se ha hecho con el fin de extrapolar un poco lo que se hace desde el Consejo Escolar, pero a un nivel más general, a nivel local. El objetivo es que niños y jóvenes desde los 10 años a los 16 puedan implicarse en la mejora de nuestro pueblo y se trata de señalar qué aspectos hay a mejorar, que quizá desde una mirada adulta pasarían desapercibidos, pero que forman parte de los intereses y de las necesidades de los niños y los jóvenes. Gracias. Algun partit polític vol fer ús de la paraula? Gràcies, senyora alcaldessa. Llegint el reglament, sí que m'agradaria fer una sèrie de preguntes al regidor de l'àrea. En quant a la composició del Consell, l'article 4 fica niños y niñas de centros escolares públicos en etapas de primària i secundària. Per què només primària i secundària i per què no poden participar cicles formatius i batxillerat? Perquè estan limitant només a 16 anys. Després, en quant a la Constitució del Consell, l'article 5, en el mateix reglament, fica
se elegirán dos representantes entre alumnos de cuarto y sexto de primaria de cada centro educativo y uno y a cuatro de la ESO. Están excluidos en primer, segon y tercer también. Creiem que per a que siga un consell representatiu poden ficar representants de dos de segon, dos de quart i dos de sisè, no, que serien els tres cicles que hi han, i el cicle de primer i segon se l'estan oblidant en quant al reglament. Sí que, com bé ha dit el secretari, estarà a exposició pública i se podran fer esmenes, però demanaríem pues, que se puga retirar, que se puga parlar. Sí que és cert que també lamentem que se va demanar que podrien participar els grups de l'oposició i no se'ns ha fet saber dos d'aquest reglament. I simplement això. I també ens agradaria saber quin és l'objectiu concret, perquè sí que fica les funcions d'aquest Consell d'Infància i Adolescència, però no sabem quin és l'objectiu i per a què se constituís aquest Consell. Gràcies. El partit polític vol fer ús de la seva paraula. Bueno, esto surge, aparte de que sea un consejo participativo de participación democrática cuyo fin es contribuir a mejorar el municipio, surge también a través de la Consellería de la Generalitat Valenciana, que tiene el Consejo de Infancia y Adolescencia. Por lo tanto, la composición y la función es relativa a ese consejo que ya hay en la Comunidad Valenciana. Por eso se ha seguido este tipo de constitución. Ya, bueno, yo creo que participarán ya los diferentes grupos políticos en cuanto a la composición, puesto que va a haber vocales en el artículo 4, en los vocales, un concejal de cada grupo político municipal, y esto yo creo que ha estado abierto a la hora de elaborarse, y también ha pasado por la comisión informativa. Si no ha hecho ninguna declaración, entiendo o entendía que era porque contaba con su apoyo en este sentido. Señor Pablo Cerdà. Gràcies. No li estic parlant de la composició dels grups polítics, sinó en quant a la representació dels alumnes de certes edats que no estan incloses. Per això li preguntava. Els grups polítics en tots els consells estan representats, però crec que en aquest Consell d'Infància i Joventut, vull dir, Infància i Joventut, tenen que estar representades, i els grups polítics, doncs, bueno, estem perquè hem d'estar en els consells, però la prioritat és que estiguen els infants, no, de totes les edats, i la joventut, que abarca inclús fins als 30 o inclús 35 anys en alguns consells. Gràcies. Senyor Gandia. Sí, simplement per aclarir-li a la senyora Cerdà que preguntava en la seva primera intervenció quin era l'objectiu del Consell d'Infància i Adolescència de Vinaròs. Pues mire, si llegeix l'article 1.2, ho diu molt clar, l'objectiu del Consell Local d'Infància i Adolescència és crear un espai institucional on els menors puguin exercir el seu dret a participar i expressar la seva opinió respecte a diversos aspectes del municipi. I aquests aspectes estan regulats en l'apartat número 3. Per tant, l'objectiu el tenia vostè en l'article número 1.2 i, a més, jo crec que molt acertadament se va començar la frase dient l'objectiu, perquè la gent no tingués dubte de quin era l'objectiu. I després, respecte a el que ha dit també dels representants, jo al final la veritat és que en la primera intervenció m'he perdut, que si dos de primera, dos de segona, dos de tercera, jo crec que és molt fàcil, mire, li ho explico. Anem a llegir la frase a poc a poc i vostè veurà com no se discrimina a ningú. Diu, s'elegiran dos representants entre els alumnes de quart a sexto de primària de cada centre educatiu. És a dir, dels set col·les de Vinaròs, entre de quart a sisè de primària, dos de cada col·le. I de primero a cuarto de la ESO, és a dir, al Leopoldo i al Vilaplana, de primer a quart de la ESO, dos més. Llavors ja tenim dos alumnes de tots els col·les i dos de... No, és que, clar, home, clar, de primer, segon i tercer, no, perquè ja es diu que s'elegiran dos representants d'entre quarto i sexto. Anem a veure. Al final també jo crec que és interessant dir, n'hi ha que intentar buscar una miqueta el funcionament orgànic d'aquesta comissió, és a dir, demanar xiquets de primer, segon i tercer, i llavors jo li preguntaria, i per què no de P3, P4 i P5, que també els discriminem? Doncs considerem que a partir de quart de primària és quan aquests xiquets
poden tindre la capacitat d'establir un debat en un consell local. Considerem que una persona de primer de primària, pues a lo millor en un debat en gent, en este cas de l'ESO o en cas gent major, òbviament no entraria. Però d'on li dic? I després, aquells centres que tenen primària i secundària, és a dir, la Consolació i la Divina Providència, per al que també estiguen representats els alumnes de l'ESO d'aixos dos centres, en més de triar-ne dos, com ja n'hi hauran dos alumnes de primària, ne tindran un. Per tant, les dues preguntes que feia vostè, jo crec que llegint aquest article 5.2 i l'objectiu del 1.2 se donen per resposta. I després li dic el mateix que li di antes al senyor Guillem Alsina, si m'escolta un segundet, li dic el mateix que li di antes al senyor Guillem Alsina. A partir d'ara això no és més que una aprovació inicial. Vostè tindrà 30 dies per a poder presentar aquelles esmenes i jo estic segur que per part de l'equip de govern i per part del regidor d'Infància i Joventut se li atendran i se tindran en compte per a l'aprovació definitiva. Gràcies. Senyor Pella. Gràcies, senyor alcalde. Sinó simplement una mica en la línia del que comentava la companya Paula Cerda respecte a la composició, comentàvem amb el senyor Gandia, possiblement aquest primer de primària a lo millor no tingui aquesta capacitat dialèctica de poder estar en un saló de plenaris i poder portar a terme aquest debat, però jo crec que a partir de tercer de primària sí que seria cert contemplar aquesta possibilitat, no per res. Aquí quan venen xiquets a l'Ajuntament, i suposo que vostès ja ho han pogut veure o veurà, inclús la senyora alcaldessa, quan se senten a aquesta sala de plenaris i plantegen una sèrie de qüestions, la gent se sorprendia de la capacitat de raonament que té un xiquet o una xiqueta de tercer de primària. Més enllà d'això, contemplant aquesta part d'adolescència, que també comentava la senyora Cerdà, entenc que cicles formatius i batxillerat d'alguna manera no estan del tot representats com haurien d'estar, entenem que també possiblement és una part important de l'adolescència, sempre i quan cicles formatius a partir de 16 anys també se poden cursar i el batxillerat, evidentment, també de 16 a 18 anys. Simplement ho diem com una part propositiva a l'hora de poder tirar endavant aquesta proposta. Gràcies. Como se ha dicho, vais a tener un tiempo de alegaciones y se mirarán esas alegaciones si las hacéis. Vots a favor, vots en contra, abstencions, amb 11 vots a favor de Partit Popular, PBI i Vox i 10 vots en contra, es pot aprovar la proposta. Punt número 10, expedient 1567/2020, aprovació del pla d'actuació municipal davant del risc d'inundacions de Vinaròs. Es tracta d'una proposta de la regidora de Governació i Comerç que està dictaminada per la Comissió Informativa d'Economia i Hisenda, Governació i Comerç i que proposa al plenari aprovar el plan d'actuació municipal ante el risc d'inundacions de Vinaròs redactat per la mercantil Medi 21, Gabinet de Solucions Ambientals SL, cuyo texto consta en el expediente. En segundo lugar, publicar el texto íntegro del plan para su general conocimiento en la web municipal, remitir el plan a la Comisión de Protección Civil de la Comunidad Valenciana para su homologación, debiendo esta emitir informe en el plazo no superior a 3 meses desde su recepción. En caso de no emitir tal informe, se entenderá estimada la solicitud de homologación y, en consecuencia, homologado el plan aprobado en el punto primero. En cuarto lugar, facultar a la señora alcaldesa para la firma de los documentos relacionados con este asunto. Y en quinto lugar, comunicar el presente acuerdo a la Policía Local y al Departamento de Urbanismo. Al punt, la señora Carla. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, avui, com bé ha dit el secretari, portem a aprovació el pla d'actuació municipal davant del risc d'inundacions de Vinaròs. És un document d'unes 300 pàgines que no vaig a reproduir, però que la principal finalitat és aconseguir la màxima protecció de les persones, els béns i el medi ambient que puguen resultar afectats a conseqüència de les inundacions. Este pla està integrat dins del Pla Especial davant de riscos d'inundacions de la Comunitat Valenciana. No se preocupe que ho diré, senyor Alsina, és un expedient que ja estava obert, però fa 4 anys, vull dir, també s'hagués pogut donar una miqueta de celeritat. No sé si reconeixeré la faena o no, o dir-li que hagués pogut ser una miqueta més eficaç, però sí, l'expedient és de fa 4 anys. Se va iniciar a finals del 2020, se va encarregar este pla a una empresa que va redactar el pla i el va entregar 2 anys després. Han anat passant els anys i bé, a finals d'este mes passat de febrer del 2024, l'Agència Valenciana de Seguretat
ens va remetre a l'Ajuntament l'informe d'adequació d'este pla, dient que complia tots els requisits que s'havien de tindre en compte segons les guies. A l'abril, per decret d'alcaldia, es va sometre a exposició pública i així se va també comunicar al Departament d'Urbanisme que era perceptiu en el termini exposat al públic. No s'ha presentat cap tipus d'al·legació. Per tant, es va passar el divendres passat per la comissió corresponent d'este mes de maig amb un dictamen favorable de la mateixa i bé, avui pues, ja portem a este plenari l'aprovació d'este pla d'actuació municipal davant de riscos d'inundacions. Gràcies. Polític, vol fer ús de la paraula? Senyor Guillem, el senyor. Gràcies, senyora alcaldessa. Què vol que fem, senyora Carla? Jo suposo que s'ha llegit l'expedient, ha parlat en el cap de la policia, que és al final el responsable de, justament a nosaltres, al 2018, després de les inundacions que va patir Vinaròs, van començar perquè no hi havia res, no hi havia cap, ni un simple protocol, vam establir el primer protocol anti-inundacions a base del 2018, una coseta de 4-5 folios, si no recordo malament, on estava el punt, tot el que era el CECOPAL, etcètera, etcètera, tot el que marca l'actual pla. A partir d'aquí es van posar en sèrio a treballar i, com recordarà vostè, per aprovar tots aquests plans que portem, que ja es va aprovar el 2021 el Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestals, el protocol de pluges, bueno, però tot això té que vindre primer el que és aprovar el Pla Municipal contra les Emergències i d'aquí comencen a despenjar-se tots els altres segons els riscos que en aquest cas la Generalitat Valenciana i Emergències dictamina que té la nostra ciutat. Tenim el d'incendis, tenim ara, aprovarem el d'inundacions, que le felicito i no fa falta repassar tot el que és les dates, no? Perquè al final nosaltres tirem el que és una licitació, hi ha una empresa, se redacta, ja entra el que és la Generalitat Valenciana pel mig, Emergències té que donar el vistiplau i al final si vostè se repassa tot el que és l'expedient, ahí estan les dates i no entrarem a veure si se tarda o no se tarda. Crec que els procediments administratius sap vostè els tempos que corren i per tant crec que és de, no sé si donar l'enhorabona o crec que és positiu que vostès en aquest cas seguisquen la intenció que tenia l'anterior equip de govern de dotar al municipi i a l'Ajuntament dels diferents plans contra les emergències que des de lo que és la Generalitat Valenciana, en aquest cas la Secretaria d'Emergències, indica que de la nostra ciutat i per tant este era un dels més necessaris perquè creiem que és el que més afecta. També sí que li suposo que estaran treballant, perquè nosaltres sí que també teníem la intenció i els tècnics de la casa així es van remarcar, i més avui en dia davant el que és l'alarma, no? la crisi, en aquest cas mediambiental que estem patint en tema de les sequeres, també és important que no tardem molt en presentar o començar, no sé en quin estat estarà el pla local davant de lo que és l'amenaça per la sequera. Per tant, sí que en aquest cas donar l'enhorabona per portar aquest pla que nosaltres considerem que és imprescindible, dotar al municipi de ferramentes àgils i que estigui tot, com vostè ha dit, que és un totxo de 300 pàgines on s'especifica quines són les zones més vulnerades del municipi, on s'especifica on està cada local, cada associació, per en cas de que tinguin el que és una emergència puntual per cas d'inundació, els bombers i els equips d'emergències tinguin totes les dates a la seva mà per a utilitzar-les i respondre amb urgència i celeritat davant un possible risc. Gràcies. Senyor Carla. Gràcies. Bé, senyor Alsina, nosaltres no cal que ens doni l'enhorabona de res. Aquí, al final, el que estem fent és fer faena i treure endavant molta feina que estava allí una miqueta atascada. I sí, és necessari treure-li vostès intencions moltes, però 8 anys ja n'està governant. Jo crec que han tingut temps més que suficient de donar-li celeritat. I també li dic, vostès que és molt jove, per ser tan nostàlgic. No sé, està falto de molt d'homenatge i no sé, des d'aquí, des de luego, que no, la nostra faena no és penjar-li medalles a ningú ni fer-li homenatges a ningú. Crec que és portar endavant este municipi i davant d'estos 8 anys, no li vaig a dir de dissidia total, va, no s'enfade, que veig que avui està, però sí que li diria que ara ens trobem en moltes coses i el que sí que volem és seguir treballant per a tirar endavant. I no es preocupe, que el que faci falta ho iniciarem, però obrint expedients, no tantes intencions, ni estamos trabajando ni estamos estudiando en. Vull dir, al final els fets es veuen i en els papers, allí les dates canten i diuen el que es fa. Moltes gràcies. Senyor Alsina. Gràcies, senyora alcaldessa.
Senyora Miralles, a l'aula de teatre hi ha places lliures. Crec que a vostè li fa falta una bona dosis d'interpretació. Li torno a repetir, agafa l'expedient, que estic segura que se l'ha mirat o li l'han explicat, i veurà 29 de febrer del 2024, comunicació del cap de secció de risc naturals voluntariat de planificació social de lo que és la Generalitat Valenciana, comunicacions per part de la Conselleria de Justícia Interior del 6 de març del 2024, comunicacions internes al Servei d'Urbanisme en data de 26 d'abril, per tant, senyora Miralles, inclús tenim el que és la informació pública de la nova cartografia de zones inundables de la zona de flux preferent de varios tramos enviat pel Ministeri també en 2024. Per tant, el que és l'acceleració, i li torno a repetir, i suposo ja que vostè ja és per costum el tirar, no sé com dir-li-ho ja, senyora Miralles, li torno a dir, mires l'expedient, les coses de Palacio van despacio, que di aquell, nosaltres, i comente-li al jefe de la policia, sentes en ell, faig un cafè, i si el jefe de la policia diu que hem sigut desidiosos, li reconeixeré, però ja li asseguro jo que hem estat detrás d'aquest pla, perquè el 2018 vam patir unes inundacions brutals i som molt conscients del perill que té este poble. Així, totes les actuacions urbanístiques que van fer Maria Auxiliadora a l'Avinguda Barcelona, etcètera, etcètera, per cobrir el que és una anell de protecció en clavegueram ample per a aquestes riuades que protegeix la zona baixa del municipi, ens ho vam prendre molt seriosament, encara que vostè té que fer el teatre que té que fer, molt seriosament la qüestió de les emergències, i per tant vam fer el primer pla de les emergències municipals, el primer, el 2020, el primer pla d'incendis forestals, el 2021, i vam començar a treballar en les inundacions. Per tant, no és qüestió de medalles, ni de qüestió de medalles, ni de qüestió de teatre, senyora Miralles. Li estic dient que li reconeixo i li felicito per continuar en aquest treball de dotar de ferramentes al nostre municipi. Se ho agafa bé, se ho agafa malament, o tingui que fer el teatre, o que tingui que fer. Però, li torno a repetir, sí que la felicito perquè com a ciutadà, ja no com a polític, sinó com a ciutadà, m'interessa i m'agrada veure que l'equip de govern actual també té aquesta línia de treball per a protegir els seus ciutadans. Basa, bàsicament, i res més. Gràcies. Senyora Miralles, perdó. Gràcies. Bé, si jo l'expedient me l'he llegit, ja li he fet la cronologia, les dates les he dit jo primer, vull dir que no se preocupe. Jo li ho he dit perquè com en punts anteriors s'ha sentit tan ofès de quan s'iniciaven els treballs, per això li ho he dit. De teatre poc, els professionals en el teatre són vostès i ho han demostrat durant 20 anys. Els fets ja és una altra cosa. I si tan urgent era, doncs si les inundacions van sol el 2018, va tardar 2 anys en obrir un expedient. Pues també l'hagués pogut obrir antes, perquè 2 anys, ja veig que les coses de Palacio van despacio, però d'aquest ajuntament en aquests 8 anys han anat encara més lentos. Bé, jo crec que avui simplement portar aprovació, espero que tots recolzen l'aprovació d'aquest pla d'inundacions, que és sempre pensar en la millora del municipi. Gràcies. Vots a favor, vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar. Punt número 11, expedient 4874/2023, aprovació del Pla d'Igualtat 2024-2028 del personal de l'Ajuntament de Vinaròs. Vale, es tracta d'una proposta del regidor d'Hisenda, Contractació Personal i Discapacitat, que està dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea Econòmica, Hisenda, Governació i Comerç i que proposa al plenari adoptar el següent acord. Aprovar el segon pla d'igualtat del personal de l'Ajuntament de Vinaròs, que s'adjunta com a anexe a aquest acord. En segon lloc, publicar en el tauler de dictes en la seu electrònica de l'Ajuntament i en el Boletí Oficial de la província de Castelló. I en tercer lloc, traslladar l'acord al Departament d'Igualtat per a que procedisca al seu registre en el registre de plans d'igualtat de les administracions públiques i donar trasllat del mateix i publicar-lo per a coneixement del personal de l'Ajuntament. Explica el punt el senyor Lluís Gandia. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Mira, com ha dit el secretari, se tracta d'aprovar el segon pla d'igualtat dels empleats municipals. És un pla que, com diu, és el segon pla perquè se va firmar un en l'any 2020, tenia una vigència fins al 31 de desembre del 2023 i, per tant, el que hem fet ara ha sigut treballar per a poder a través de la Comissió d'Igualtat i de la Mesa General de Negociació aprovar este Pla d'Igualtat del personal de l'Ajuntament de Vinaròs,
que és important perquè les actuals lleis autonòmiques i nacionals demanen que els ajuntaments tinguin aquests plans d'igualtats per tant d'accedir a determinades subvencions i també, doncs, òbviament, n'hi havia que traure el més pront possible per este tema. Ens hagués agradat portar-lo antes o que s'hagués pogut aprovar en temps i forma abans del mes de desembre del 2023, però jo crec que avui tenim un bon pla que està recolzat per la Comissió d'Igualtat i per la Mesa General de Negociació de l'Ajuntament de Vinaròs i, per tant, és el que presentem en este plenari, la intenció de que s'ajunti i tindre este pla per als 4 anys del 2024 al 2028. Gràcies. Algun partit polític vol fer ús de la paraula? Vots a favor? Carmen Morella. Gràcies, senyora alcaldessa. Bona tarda a tots i totes. Com bé ha dit el company regidor de Recursos Humans, el que porten vostès avui aquí és l'aprovació del que serà el segon pla d'igualtat de l'Ajuntament de Vinaròs. Cal recordar que, també me penso que ho ha comentat, que és un imperatiu legal, vull dir, tenen que tindre aprovat el pla d'igualtat i també crec que és important incidir en que la igualtat entre les homes i les dones és un dels pilars de l'agenda 2030 i un dels objectius ODS, en concret l'objectiu número 5, que és lograr la igualtat entre els gèneres i empoderar a totes les dones i a totes les xiquetes. Dins de la pròpia proposta que porten vostès, i m'hagués agradat que hagués pogut detallar una miqueta de les noves accions que vostès han implementat en aquest segon pla, també porten pues, un diagnòstic no, de la situació i de la implementació de les accions de l'anterior pla, del primer pla que va haver a Vinaròs. I d'aquestes conclusions del diagnòstic que està en el document, voldríem destacar unes poques. En primer lloc, es determina que l'accés a les convocatòries de feina de l'Ajuntament de Vinaròs no hi ha discriminació entre homes i dones i, per tant, hi ha igualtat d'oportunitats, encara que sí que s'evidencia que l'accés a les ofertes de treball existeixen estereotips socials de gènere en certs departaments. Com tots podeu entendre, doncs a la brigada municipal actualment la tenim masculinitzada, n'hi ha molta més presència d'homes que de dones i, en canvi, en altres departaments, com serveis socials, està feminitzada perquè tenim molta més presència de dones que d'homes. Aquesta és doncs, bueno, una tasca a millorar que entenc que ara, quan ens puguen dir les noves propostes, veurem en què s'han implementat. En segon lloc, dins del diagnòstic, aquest reflecteix que les treballadores femenines de l'Ajuntament de Vinaròs tenen contractes més precaris. De fet, la taxa de temporalitat és major en el personal femení que en el masculí si analitzem la plantilla en global. Respecte a aquesta situació negativa, cal dir que a partir del 2022, en el pla d'estabilització, aquest percentatge s'ha reduït en un 22%. Del gener del 2023 teníem una taxa de temporalitat a aquest ajuntament d'un 48,13 i a data de 18 de desembre s'havia reduït a un 26,20. En relació a les mesures implementades respecte a la conciliació familiar, pues destacar pues, quatre qüestions importants que crec que durant els últims anys s'han implementat en aquest ajuntament i que han millorat la conciliació familiar. Per una banda, tenim un reial decret llei el 6/2019, de mesures urgents per garantir la igualtat de tracte i d'oportunitats entre homes i dones, que va marcar l'ampliació del permís de paternitat a 16 setmanes. I això va fer, o ha fet, que des del 2022 s'hagin sol·licitat 39 permisos. 6 per part de mares, de maternitat, i 33 per part de pares. Una altra mesura important va ser a l'any 2022, el reglament intern de teletreball de l'Ajuntament de Vinaròs i la iniciativa del programa pilot per als seus treballadors. A dia d'avui s'han sol·licitat 22 opcions de teletreball, 17 per a dones i 5 per a homes. El 2021 també es va aprovar el protocol d'assetjament sexual i per raó de sexe, inclòs en les estratègies marcades dins del primer pla d'igualtat.
I el 2023 també es va aprovar la reducció laboral a 35 hores setmanals. Bé, sabem d'on partim, no? Perquè tenim totes aquestes dades analitzades i ara pues, anem a veure a on es proposen vostès anar. De les 26 propostes que tenia el primer pla que es va aprovar al 2020, n'hi ha una que vostès no l'heu ficat ara, perquè no fa falta, evidentment, que és l'aprovació del protocol de l'assetjament sexual. I aquest protocol ja està aprovat i, per tant, pues, vostès no l'han incorporat. De les mesures que vostès han ficat en el segon pla, tenim 14 accions que són iguals que l'anterior pla, com per exemple incloure en el temari d'accés públic als llocs de treball matèries relacionades en igualtat entre homes i dones, sensibilització en matèria de violència contra la dona i o sexual dirigit a tota la plantilla o disseny d'una guia d'identitat gràfica. Després, hi ha accions del primer pla que vostès no han incorporat al segon pla i el motiu que vostès han manifestat, i així consta en la documentació, és que en concret el senyor Gandia diu, quan li pregunten d'un sindicat, preferixo un pla amb mesures realistes i que es duran a terme. Per això, les que consideraven que no són realistes s'han tret o s'han modificat. Les accions que s'han tret o s'han modificat són tan surrealistes com fer una baremació especial per a dones maltractades en concursos laborals i promoció interna, que este podem entendre que l'hagin tret perquè el propi Pacte Nacional de la Violència contra la Dona ja fixa un mínim d'un 2% de reserva de places, però sí que creiem que haguessin vostès pogut incrementar aquest percentatge. I entenc que la senyora Barbé en això m'haguera donat la raó de que és necessari. També han llevat una acció realment molt, molt irreal, que és proposar un sistema de bústia de suggeriment, és algo que és que no se pot fer. O la prioritat o accés preferent per a cursos de formació als que s'incorporen després d'un permís o excedència relacionada a la conciliació o violència de gènere. Bé, aquestes últimes mesures no s'han incorporat perquè, segons el senyor Gandia, no són realistes. I ara anem a valorar, que vostè no ho ha fet, que m'hauria agradat que ho haguera fet, però vaig a valorar ja les accions que vostès noves proposen en aquest segon pla. I ara és quan ens trobem la sorpresa. I és que el senyor Gandia, quan diu allò de preferir un pla amb mesures realistes i que es duran a terme, veiem que són tan realistes que és que la majoria ja estan implantades. Anem a veure quines plantegen vostès de nou. Curs sobre prevenció de riscos laborals dirigit a tota la plantilla. Senyor Gandia, és que la formació en riscos laborals s'inclou en l'article 19 de la PRL, que és una llei de 1995. I actualment, i segur que quan vostè estava del 2011 al 2015, també se feien aquests cursos de prevenció. Per tant, claro, vostè diu, no, és que les accions que jo vaig a ficar en el pla se duran a terme. Claro, si és que des del 1995 són obligatòries, imagines. En fi, però ne tenen més que també són importants. I vostè fica com a nova iniciativa valorar la flexibilitat de la jornada per a la conciliació en la mesura que els serveis ho permeta. Ens agradaria que ara ens explicara quines valoracions s'han de fer. I després pues, continuaré, perquè aquesta també té suc. Té una altra que fica inclusió de clàusules d'igualtat en el plec de condicions tècniques per a la contractació del servei aliè de prevenció de riscos laborals. I fica que vostès ho faran això al 2024. Després m'explica quines són aquestes clàusules que vostès volen fer al 2024. I també fica com en una acció supernovedosa i que denota el gran esforç i dedicació que vostès li han ficat en aquest pla. I és que fica incloure partida en els pressupostos per a accions de pla d'igualtat i per a l'elaboració del tercer pla d'igualtat. És que la partida no s'ha d'incloure. És que la partida ja està i vostès tenen 9.000 euros en el seu pressupost, però és que si mirem, també existeix a partir del 23, el 22, el 21... Per tant, no sé quina acció vostè diu que va fer de nou.
Després tenim la d'enquesta anònima de valoració de la percepció de la igualtat del personal empleat públic a l'Ajuntament. Aquesta és molt ambiciosa, perquè vostès se la plantegen fer-la al 2027, que és quan finalitza el pla que vostès proposen. I per acabar, que segurament serà una de les grans propostes que vostès porten avui en aquest segon pla, vostès proposen registrar el segon pla d'igualtat de l'Ajuntament i les seves actuacions i o modificacions en la pàgina web de la Direcció General de Funció Pública. I clar que ho registraran. Ho registraran més que res perquè és obligatori per una resolució del 17 de març del 2023 de la pròpia Secretaria de l'Estat de Funció Pública. Per tant, diguem vostè quina és el pla que vostès porten d'igualtat i quina és l'aposta d'aquest equip de govern al respecte. Per tant, això, espero que vostès ens expliquin una mica. Mira, per una banda, tenim clar que esteu obligats a presentar aquest pla, perquè és d'obligat compliment, però clarament l'ambició de treballar per la igualtat d'aquest Ajuntament pues, és pràcticament nul·la. Trobem a faltar mesures concretes dels problemes que he dit abans, que he enumerat, que són encara deficiències que presenta la nostra plantilla, com evitar la feminització, masculinització en certs departaments, afavorir la promoció interna de dones que s'analitza en el propi document que ocupen els nivells més baixos del tema laboral i presència aixina de dones en escales superiors. Trobo a faltar que la senyora Barbé, que és la regidora de Serveis Socials, que entenc que ha participat de la redacció i que té responsabilitat d'aquest segon pla, no ens hagi tampoc informat de quines són aquestes noves accions que vostès pretenen implementar en aquest Ajuntament. I respecte a Vox, que tampoc ha dit res, sí que és veritat que en la comissió van votar a favor, no sé si és que... Suposo que votaran a favor, clar, perquè porten ells la proposta, però també ens agradaria saber en què han vostès participat en aquest pla i si tot allò que Vox Vinaròs ha publicat en xarxes en contra de la igualtat, dient que això no existís, que és tot mentira, o inclús aquestes declaracions per part de Vox a nivell nacional de que, bueno, que anaven a eliminar tots els plans d'igualtat, la regidoria d'igualtat, que la igualtat no fa falta, perquè no fa falta, voldria saber o voldríem saber quina és l'opinió de Vox i quina ha sigut la participació de tots vostès. Gràcies. Sí, moltes gràcies. Mire, senyora Morellà, vostè acaba ara mateix de dir blanc i negre al mateix temps. És a dir, vostè fa una intervenció dient que el pla és dolent, que no aporta mesures innovadores, i entonces això suposo que seria una victòria de Vox, no? Perquè si tenim un mal pla, podríem entendre-ho com que és una victòria de Vox, però en canvi després li diu a Vox que com tenim un pla, la cosa és bona. Vostè és coherent en si mateixa, és a dir, a banda de voler atacar a tot el món, en base, tipus allò de perdigons, disparo perdigonal i a veure a què li arreo. Vostè, en aquest cas, té que aclarir-se. És un bon pla d'igualtat o no és un bon pla d'igualtat? No sé. Després de la seva intervenció encara no ho sé. I passaré a explicar-li i a recordar-li algunes coses. Mire, vostè diu, és que en la seva primera intervenció no ha explicat el pla d'igualtat. Mire, aquí està el pla d'igualtat. 105 pàgines en el diagnòstic i les mesures i els annexos corresponents que no ha redactat este regidor, que no ha redactat cap dels 11 regidors, ha redactat la tècnica d'igualtat de l'Ajuntament, que va passar per una comissió d'igualtat i que s'ha aprovat per unanimitat de tots els sindicats en la mesa general de negociació. Jo no sé si és que tot l'Ajuntament està equivocat, menys vostè, o és que potser vostè és la que va nedant a contracorrent de tot l'Ajuntament, que és possiblement el que està passant. Miren,
Si tan roïn és el plan com vostè ha volgut pintar, o almenys aparentar que és, això no us ho digueu només a l'equip de govern, digueu a tot el món que ha recolzat este pla. Tots els sindicats de l'Ajuntament en la Mesa General de Negociació per unanimitat han recolzat este pla d'igualtat del personal de l'Ajuntament. Estem tots equivocats, menys vostè, senyora Morellà? És una pregunta que seria molt interessant. Després mos diu que és que, òbviament, en l'Ajuntament de Vinaròs encara n'hi ha estereotips de gènere perquè la brigada està masculinitzada i serveis socials està feminitzada. Mire, és que jo crec que ni nosaltres, ni vostès quan han governat, ni ningú pot decidir quines persones se presenten a determinats llocs de treball. És a dir, quina culpa tinc jo de que quan oferim una plaça de pintor a la brigada se presenten 10 persones i de les 10 9 siguen homes i només n'hi hagi una dona que vulgui ser pintora? O quina culpa tenim nosaltres de que en serveis socials, quan se presenta una tècnica d'igualtat, per exemple, se presenten 7 dones i no cap home? És que tenim que portar de les orelles a rastrons per a igualar les convocatòries? És a dir, és que jo crec que a vegades aquests discursos que fan vostès són els que fan mal a la igualtat. Perquè si trobem i parlem... Sí, no se'n rigue perquè és molt greu. Si parlem d'igualtat, primera que dins del personal de l'Ajuntament de Vinaròs la igualtat està molt assumida, perquè tot el món cobra el mateix, en les mateixes categories, no n'hi ha discriminacions per raó de sexe, ni res. Però n'hi ha que fer un pla per a reforçar aquelles polítiques, que és el que fem nosaltres. I a partir d'ahí vostè mos diu... No, és que no n'hi ha dones en escales superiors, o n'hi ha que promocionar que les dones arriben a les escales superiors de l'Ajuntament. Miren, és que jo no tinc la culpa de que els habilitats nacionals que els tenim aquí presents siguin dos homes. Què tenim que fer? Dir-los, Alberto, Òscar, renunciat, iros per a veure si viene una mujer. Pues senyores, si estos senyors han guanyat la seva oposició, pues los tindrem aquí hasta que se jubilen o hasta que ells vulguen. I no podem fer res més. Com vol promocionar vostè a les dones en escales superiors? Senyores, n'hi ha coses que en aquests discursos no quadren. Vostès diuen, vostè també ha dit, i m'ha fet gràcia, en aquest ajuntament les dones tenen contractes més precaris. Pues han tingut vostès 8 anys per a que aquests contractes precaris se reduïsquessin. No ho han fet. Vostè després ens parlava de les mesures de conciliació familiar. I ens ha parlat d'un real decret llei que res tenia que veure en la seva acció de govern. Vostè diu que n'hi ha 14 accions iguals que en el pla anterior i en canvi després agafa accions que estan en este pla i en l'anterior i les ha intentat ridiculitzar. Per tant, s'està intentant ridiculitzar el seu govern del 2020. I després, per exemple, quan dia vostè, jo més que res també perquè la gent ho sàpiga, quan diu, vostè una de les mesures és la enquesta de valoració del pla que la farà el 2027, doncs òbviament, i li explicaré per què, i si vostè hagués parlat en la tècnica d'igualtat, li explicaria, la enquesta de valoració als funcionaris sobre el segon pla d'igualtat se té que fer el 2027, que serà l'últim any de vigència, per tal de tindre la documentació per a preparar el tercer pla d'igualtat. Jo crec que això, una persona com vostè, que en sap més que tots els altres, perquè tots han aprovat aquest pla d'igualtat i vostè és l'única que el critica, tindria que entendre-ho. I després... I per a finalitzar, jo li vaig a fer una reflexió. Jo entenc que este pla d'igualtat no li agrada, perquè per lo que ha dit, a vostè este pla d'igualtat no li agrada. Pues ho hagués tingut molt fàcil. Mire, el primer pla d'igualtat va caducar el 31 de desembre del 2023. Si vostè en l'equip de govern no estava, hagués fet la faena antes de la moció de censura i hagués fet la faena en el moment que tocava i hagués aprovat en el mes d'octubre o de novembre el pla d'igualtat com haguessin tingut que fer perquè caducava en el mes de desembre, hagués pogut ficar totes aquestes mesures meravelloses que per lo mismo s'han deixat nosaltres. Però com vostès parlen molt de la igualtat dels empleats de l'Ajuntament, però quan se'n van anar el 29 de desembre el pla que caducava el 31 no estava ni començat, doncs òbviament ara ve a queixar-se. Ho tenia molt fàcil. Hagués fet la faena quan tenia que fer-la. Sabien des del 2020 que el 31 de desembre del 23 li caducava el pla. La moció de censura va ser el 29 de desembre i el pla no estava ni començat.
Si vostès haguessin fet la feina en temps i forma, vostè hagués pogut ficar totes aquelles mesures que segur que té en el cap i que nosaltres no hem tingut prou visió per a tindre-les. Però com no va fer la feina, l'ha tingut que fer aquest equip de govern. I per tant, este és el segon pla d'igualtat recolzat per unanimitat per tots els sindicats. A partir d'ahí, si vostè vol continuar nedant a la contra, pot fer-ho. Però li asseguro jo que serà molt cansat i no arribarà a cap puesto. Moltes gràcies. Senyor Marilla. Sí. Hola, buenas tardes. Gracias, señora alcaldesa. Pues bueno, señora Morellá, gracias por nombrarnos. Yo pensaba que no nos iba a nombrar. Digo, mira, va a pasar de largo y se va a aprobar el plan de igualdad. Pues como estaba diciendo mi compañero Luis Gandía, el concejal de personal, estamos aquí ahora mismo porque este plan no se había aprobado. Nos hemos encontrado con un plan caducado y rápidamente había que aprobarlo. Todos, con una unanimidad, hemos aprobado este plan. ¿Vox está a favor de este plan? Vox está a favor de cumplir la ley. Entonces, como tenemos que aprobar el plan, vamos a votar a favor. Pero, si le aseguro, cuando Vox llegue al Gobierno Nacional, no hará falta este tipo de leyes. ¿Por qué? Las quitaremos, porque es que ya la derogaremos, porque ya en el artículo 14 de nuestra Constitución española sí que nos dice que todos somos iguales, que no puede haber discriminación ni por sexo, ni por condición, ni por ninguna circunstancia personal o social. Y aquí en este ayuntamiento no hay ningún tipo de discriminación. No existe. Como dijo mi compañero, es que no hay nadie que por cuestión de sexo cobre más o menos que otra persona. Todos cobran según su puesto de trabajo. Entonces, yo lo que sí estamos comprobando aquí, que se está mareando la perdiz, que estamos hablando en un plan que si vosotros veis que era tan importante realizarlo, ya estaría aprobado. Y estaríamos con otro tipo de medidas. Entonces, nosotros, Vox, votará a favor porque sí creemos en la igualdad. Y sí quiero recordar algo, que todavía cada vez que lo recuerdo me avergüenza mucho. Porque tiene que existir un plan de igualdad, si hay que aprobarlo, plan de igualdad, régimen interno del personal del ayuntamiento, pero también plan de igualdad puede ser entre los concejales que forman parte de este ayuntamiento, de esta corporación. Porque yo recuerdo a un concejal del PSOE humillar a una señora, a una mujer concejal de otro grupo político con un regalo de amigo invisible, que eso fue noticia internacional. Sí, sí, porque salieron salió en prensa, no solamente nacional, sino otros países también lo relataron. Entonces yo creo que ahora lo único que hay que hacer es reconocer que si estamos ahora en este punto es que vosotros, por no haberlo terminado a tiempo, no haberlo realizado tan importante que lo veis, ya esto estaría aprobado. Muchas gracias. Señora Morilla. Gracias, señora alcaldesa. Comparar lo del cap de cordé en un atac machista seria com dir que vosaltres m'ataqueu a mi perquè sóc dona per la xatarra. Vull dir, vostès fan ahir unes conclusions i unes qüestions que és un calimboche, però bueno, una cosa bàrbara. Vull dir, que vos tinc acusat de machista és perquè, per lo de la xatarra, perquè sóc dona. Si és que no té cap sentit. Respecte a la coherència, que el senyor Gandia fa gala sempre de que ells són supercoherents, el programa electoral de Vox diu: eliminación de toda legislación de género que establezca diferencias laborales entre los españoles atendiendo a su sexo, raza, orientación, identidad sexual, tales como cuotas, preferencia en la contratación, prevalencia en caso de empate en una oposición, lugar de cuotas de género, etcétera, etcétera, etcétera. Y es que vostès, el pla que van a donar vostès suport avui, pues és que justament tot això que vostès diuen que no van a aprovar. I és que vostès, una de les accions que portes és incluir clàusula de desempate en bases específiques de los procesos selectivos en favor del sexo que esté infrarrepresentado, però també teniu formació i cursos en matèria de violència contra les dones i per sexo, manual intern, vull dir, vostès tot allò que proclamen, que diuen que estan totalment en contra,
Avui diuen que van a votar a favor i això pues, denota evidentment que de coherència vostès ne tenen poca i l'han perdut durant aquests 6 mesos de govern. Aquell Vox que feia en les xarxes socials pues, publicitat en contra de la igualtat, en contra de l'agenda 2030, perquè la igualtat no existeix. No, això s'ha quedat tot en aigua de borraja, senyor Brito i senyor Calvo. Però jo m'alegro moltíssim, a veure si m'entén, que vostès, que són un partit que promulga en tot, està en contra de tot això, vostè avui aprova un pla d'igualtat, sincerament me pareix algo anecdòtic, inclús hasta positiu. Me pareix molt bé que vostès estiguen entrant una miqueta en vereda en aquestes polítiques dels progressistes, que vostè diu. Respecte al senyor Gandia, no m'ha contestat a res de totes les accions que vostès plantegen en aquest segon pla, però ara m'ha quedat molt clar, és que vostès no creuen en el pla que porten avui a aprovació. Porten un pla perquè esteu obligats, però no vos han preocupat. Ah, molt bé, mira, el senyor Brito me dona la raó, me pareix molt bé. Vostès no creuen en la igualtat ni creuen en aquest tipus d'accions que vostès es estan dient que van a implementar. Parla vostè que els sindicats han donat suport per una majoria i li tinc que donar la raó, han donat suport per una majoria. Però és que en la pròpia acta, un dels sindicats li pregunta a vostè quin és el motiu de per què se redueixen les accions que venien ja especificades en el primer pla. I la seva resposta és la que li he dit abans, perquè no eren realistes. Vostè no m'ho ha explicat abans, suposo que no m'ho explicarà ara. Mira, vostè ara diu que és que, claro, que el pla el redacten els tècnics. I no li llevo la raó. Estic segura de que el 90% d'un pla el redacta tècnic i que evidentment després té una vessant política que són els polítics els que tenen que mirar una mica la seva ideologia. Però és que vostè justament al 2020 ens acusava a nosaltres de tot, de que fiquem filosofia, que bueno, ens va dir de tot al 2020 en el que va ser el primer pla. Que jo no sé de què criticava vostè, perquè el 2020 no es criticava el primer pla, però ara està confirmant que només el porten per un tema d'imposició legal. Vull dir que vostè del tema de la igualtat pareix que no estiga molt per la labor. Parla de que he dit que actualment, entre les deficiències que tenim a aquest ajuntament, tenim que les dones presenten un percentatge major de contractes precaris. I diu és que nosaltres no hem fet res en tot aquest temps. Pues és que ho he dit abans, però no m'haurà escoltat perquè estava parlant amb el seu company per veure què me podia contestar. Mira, al DNU de gener del 2023 hi havia una taxa de temporabilitat total del 48,13. I segons el propi Departament de Recursos Humans, el 18 de desembre del 2023 es situava en un 26,20. És a dir, en un any que va començar el meu company Fernando Juan al 2022 el pla d'estabilització, s'ha reduït en un 22%. I vostès saben que enguany tindríem que assolir o rebaixar la taxa del 8%, que és el que ens obliga la llei. I parla, no sé, perquè realment de lo real que és el pla no m'ha comentat res, però bueno, jo ja acabo aquí i sí que voldria deixar clar una mica la poca coherència de tots vostès. Bueno, sobretot avui m'ha quedat perpleja de Vox, perquè sí que és veritat que en aquestes últimes sessions plenàries, pues en el PACES, per exemple, vostès van votar en contra perquè no estaven d'acord. I avui, no estiguen d'acord, van a votar a favor. I la veritat és que me pareix llamatiu perquè han perdut vostès pues, i s'ha xispa de l'extrema dreta. Moltes gràcies. Sí, moltes gràcies. Miren, senyora Morella, vostè afortunadament viu a Vinaròs i Vinaròs té un govern en 11 regidors actualment responsables que treballen per a traure endavant els temes de Vinaròs i per a fer que no se perdi cap ajuda. I, per tant, totes les seues ironies i gracietes sense gràcia, pues bueno, intentant dividir l'equip de govern, provocant a la senyora Marcela, provocant al senyor Josué, pues ja li dic jo, i li vaig dir ja fa un parell de mesos, no sé quin altre regidor seu,
pues, no els aniran i no els funcionaran. És a dir, aquest equip de govern, li vam dir el primer dia, som tres partits diferents, que pensem en algunes coses, pensem diferents, però que sabem que en determinats punts tenim que cedir tots per arribar a un consens en bo i en benefici dels vinarossencs. I jo li agraeixo, en aquest cas, a Vox el seu posicionament en aquest pla d'igualtat, perquè permet aprovar un pla d'igualtat perquè Vinaròs pugui continuar tenint i accés a les subvencions de la Generalitat i del Govern Central que requereixen tindre un pla d'igualtat, i jo agraeixo que anteposen el bé dels vinarossencs a la seva ideologia, cosa que vostès en 8 anys no van fer ni una vegada, sempre va anar per davant la seva ideologia que l'interès de Vinaròs. Volia fer vostè també una gràcia respecte a la xatarra. Oh, és que si la xatarra... Mira, la xatarra, vostè no es pot queixar. Qui l'ha portat com a investigada declarada davant del juzgat és una dona. I damunt ho ha fet en igualtat de condicions en l'home que té al costat, que és el senyor Alsina. Els dos iguals d'investigats. Una dona. I això no és ser machista, com vostè diu ara. Que no. Estem en política. No. Pues entonces no ho digues. Si ho tens clar, no ho digues. Però bueno. Després... parlava que diu, i vostè me diu, que jo porto un pla en el qual no crec. I mire, sap quin és el problema que té vostè? És que vostè que diu que sí que creu no va portar mai el pla. I el problema és que si este pla té que estar per obligació legal, vostè, que tan feminista és junt amb el Partit Socialista i Compromís que governava en esta ciutat, no van portar cap pla, no van iniciar cap pla. I ara tenim que ser els que, segons vostè diu, que no creiem en el pla, els que ho portem per a no perdre les subvencions que estan vinculades en aquest pla. Doncs aquesta és la diferència entre un govern que era ineficaç i un govern que treballa en favor dels vinarossencs. Entre un govern que parlava molt però que després no treballava i un govern que sí, que a lo millor no parlem tant, però que anem traient els temes. Miren, vostès fa 2 mesos, quan parlàvem del pla normatiu, vostès... se'n rien de que portaven 26 propostes en el pla normatiu. I el mes passat em va afegir una altra, 27. Avui n'hem aprovat 4 ja en este plenari. Vostès, al 2023, en el pla normatiu van dir que modificarien 10 normatives. No, només estic desviant del punt perquè un era el pla d'igualtat. Ai, és que no te coneixes el pla normatiu. N'hi havia, vostès ne van dir 10... Sí, sí, vostès se'n poden riure, però vostès al 2023 van dir que farien 10, modificarien 10 ordenances i en tot l'any ne van modificar 4. Les mateixes que nosaltres han fet en un pleno, en un mes, vostès en 12 mesos. I simplement, mire, per exemple, quan vostè diu és que al pla, en la negociació, el sindicat li va preguntar sobre per què se retallaven mesures respecte al pla primer, i antes vostè ha dit 2 o 3 vegades, i el senyor Gandia li dijo perquè quería un plan realista. I mire, si ho devia explicar-ho de forma honesta, que el sindicat ho van creure i van votar a favor. Perquè si jo no s'haguessin cregut o no haguessin confiat en aquest equip de govern, els sindicats no s'haguessin aprovat per unanimitat en la mesa general de negociació este pla d'igualtat. I una última cosa, que també crec que és important. Vostè diu que la precarietat en l'Ajuntament estava en el 48%, després vostès la van deixar en el 26%, perquè vostès, la igualtat i les dones, és el que més importa. Mire, en aquest Ajuntament, el col·lectiu, un dels col·lectius més grans, és el del personal de neteja. Van treure una convocatòria de personal de neteja per a 28 persones, de les 28 persones que han consolidat, 26 són dones. La valoració d'aquest procés d'estabilització té fecha de 15 de juny del 2023. Només tenien que fer el decret per a que aquestes dones, aquest personal de neteja, 28, de les quals 26 són dones, fossin ja personal laboral fixe. I quan vam arribar a tots el 29 de desembre, 6 mesos després, aquest procés encara estava igual que el 15 de juny. Tant que els importa l'estabilitat dels treballadors i tal que els importa l'estabilitat de les dones en un col·lectiu precisament que està molt feminitzat, doncs mire, vostès tenien en aquestes netejadores 26 d'esta casa, des del 15 de juny fins al 29 de desembre, sense estabilitzar. Sense estabilitzar. Eixa era la seva prioritat respecte a les dones.
Eixa era la seva prioritat que tenien respecte a les dones que treballen en esta casa. Per tant, nosaltres, este equip de govern, fets. Vostès ens han tingut 8 anys en paraules. Nosaltres, fets. Gràcies. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, 11 vots a favor de Grup Popular, PBI i Vox i 10 abstencions de PSOE i Compromís. Es pot aprovar la proposta. Punt número 12, expedient 2611/2024, autorització de la transmissió de la concessió del lloc número 20 del mercat municipal. Es tracta d'una proposta de la regidora de Governació i Comerç que està dictaminada per la Comissió Econòmica d'Hisenda, Governació i Comerç i que proposa al plenari l'adopció del següent acord. Autoritzar la transmissió de la concessió del lloc número 20 del mercat municipal amb tipologia de venda de productes varis de la seva actual titular, que és la senyora Catalina Mellén Maria, a favor de Santiago Brau Lleixà. En segon lloc, el règim jurídic aplicable al nou titular serà el plec de clàusules administratives i plec de prescripcions tècniques aprovats en data 28 de gener de 2016 pel ple de la corporació a la quinta convocatòria d'autoritzacions d'ús dels llocs de venda del mercat municipal Sant Agustí de Vinaròs. En tercer lloc, es proposa que la durada de la concessió es correspondrà amb el temps restant de la concessió que li quedava a la senyora Catalina Mellén Maria, és a dir, fins al 26 de maig de 2031. La transmissió estarà condicionada al pagament del preu d'adjudicació corresponent al lloc número 20, que s'establix en 713,28 euros a l'any, i la constitució d'una garantia definitiva del nou adjudicatari fixada en 463,63 cèntims d'euro, per la qual cosa s'haurà de posar en contacte amb la tresoreria municipal. A la formalització de la relació jurídica amb l'Ajuntament es realitzarà d'acord amb el ple de clàusules administratives i el plec de prescripcions tècniques aprovat pel ple de la corporació el 26 de gener de 2017. I finalment es proposa notificar a la persona interessada amb la indicació de recursos pertinents i incoar expedient per a la devolució de la garantia dipositada per la senyora Catalina Mellén Maria. El punt, la regidora Carla Mirelles. Gràcies. Bé, avui portem al plenari el traspàs de la parada número 20 en la tipologia de productes varis, com bé hauran pogut veure tots a l'expedient. Estan tots els informes favorables de que estan al corrent de pagament, que no tenen deutes tributaris ni l'Ajuntament, així com els informes tant de l'ADL de Comerç com de l'ATAC de Patrimoni, també en el dictamen favorable de la comissió del passat divendres, així és que simplement se porta al plenari la proposta d'esta transmissió de parada. Gràcies. Si polític vol fer ús de la paraula. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar. Punt número 13, expedient 1645/2015, aprovació de la liquidació de contracte conveni urbanístic per al PAI UE2-R15, Temple Servicios Mobiliarios, SL. Es tracta d'una proposta del regidor d'Urbanisme i Esports que està dictaminada per la Comissió de l'Àrea d'Infraestructures, Obres i Serveis, Costa Nord, Costa Sur i Ermita i Esports i que s'eleva al plenari amb el següent tenor literal. Primero, desestimar las alegaciones formuladas al decreto de alcaldía número 779/2024 de fecha 6 de marzo de 2024 por el que se resolvía iniciar el procedimiento para proceder a la liquidación del programa de actuación integrada de la UE2-R15 del Plan General de Vinaròs, llevado a cabo en la modalidad de gestión indirecta por el agente urbanizador Temple Servicios Inmobiliarios SL, de conformidad con el acuerdo plenario de fecha 30 de agosto de 2018, así como para determinar los daños y perjuicios ocasionados a cargo de dicha mercantil, de conformidad con lo informado por la técnico de urbanismo. En segundo lugar, se propone aprobar la liquidación del contrato convenio urbanístico suscrito entre la sociedad mercantil Temple Servicios Inmobiliarios SL y el Ayuntamiento de Vinaròs para el desarrollo del programa de actuación integrada de la UE2-R15 en el régimen de gestión indirecta, de conformidad con el informe elaborado por el ingeniero técnico de Obras Públicas Municipal en fecha 31 de enero de 2024. Con un saldo deudor a cargo del agente urbanizador por un importe de 287,734,04 euros. Y dicho importe será efectivo
con cargo a la garantía ejecutada por un importe de 102.172,05 € y que se encuentra ingresada en Tesorería Municipal. La cantidad que excede de dicho importe, hasta alcanzar la cantidad adeudada, se intentará recaudar por vía de apremio, destinándose, en caso de cobro, preferentemente a garantizar la finalización de las obras de urbanización. No obstante, la ejecución de las obras de urbanización pendientes deberá ejecutarse por la propiedad del suelo en virtud de la orden de edificación y urbanización dictada por Decreto de Alcaldía 488 de 2024. En consecuencia, el importe del coste de finalización de las obras de urbanización que se determine tras la actualización del proyecto de urbanización deberá garantizarse por la propiedad o agente edificador, en su caso, de conformidad con lo previsto en el artículo 187 del texto refundido de la Ley de Ordenación del Territorio, Urbanismo y Paisaje de la Comunidad Valenciana. También se propone comunicar este acuerdo, una vez firme en vía administrativa, a la Tesorería Municipal, a efectos de su cumplimiento, facultar a la Alcaldía para llevar a cabo aquellos actos administrativos necesarios para el cumplimiento de lo acordado y notificar el presente acuerdo a los interesados. Explica el punto, señor Juan Amat. Nos remitimos a lo dicho por el secretario. ¿Algún partit polític vol fer ús de la seva paraula? Vots a favor, vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar. Punt número 14. Expedient 9171/2023. Aprovació, estudi de detall en carrer Joan Fuster, número 13. Es tracta d'una proposta del regidor d'Urbanisme i Esport dictaminada per la Comissió Informativa de l'Àrea d'Infraestructures, Obres, Serveis, Costa Nord, Costa Sud, Ermita i Esports, que té el següent tenor literal. Aprovar el estudio de detalle para la reordenación de los volúmenes de la parcela situada en la calle Joan Fuster, número 13, de Vinaròs, suscrito en fecha 27 de noviembre de 2023 por el arquitecto Joan Marzà Martí, a propuesta de la solicitud de la Sociedad Mercantil Peral Mariño SL. En segundo lugar, se propone tramitar la inscripción del estudio de detalle en el Registro Autonómico de Instrumentos de Planeamiento Urbanístico, publicar este acuerdo en el Boletín Oficial de la Provincia de Castellón, junto con las normas urbanísticas del estudio de detalle para su entrada en vigor, en el que habrá de constar el número de inscripción en el Registro Autonómico de Instrumentos de Planeamiento Urbanístico y, finalmente, notificar el presente acuerdo a las personas interesadas. Explica el punto el señor Juan Amat. Nos remitimos a lo dicho por el secretario. Vots a favor, vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar. Punt número 15, expedient 3.463/2022. Declaració de la caducitat del procediment d'expropiació forçosa per taxació conjunta de les parcel·les afectades per l'ampliació del cementeri. Es tracta d'una proposta del regidor d'Urbanisme i Esports dictaminada favorablement per la Comissió Informativa de l'Àrea d'Infraestructures, Obres, Serveis, Costa Nord, Costa Sur, Ermita i Esports i que proposa al plenari declarar la caducidad del procedimiento iniciado por acuerdo del Pleno de fecha 24 de noviembre de 2022 para la expropiación por tasación conjunta de las parcelas afectadas para la ampliación del cementerio de Vinaròs, debido a que ha transcurrido el plazo máximo para dictar resolución expresa y notificarla y ordenar el archivo de las actuaciones. Notificar este acuerdo a las personas interesadas. Partit polític, vol fer ús de la seva paraula? Vots a favor. Señor Juan. Sí, aquí básicamente lo que estamos es declarando la caducidad de un expediente que se inició en abril del 2022 con intención de iniciar el procedimiento para expropiar una serie de parcelas colindantes al cementerio, y aquí es importante poner en valor lo relevante que es tener presupuesto, puesto que desde el 8 de septiembre del 2023, en el que se solicita la intervención municipal que informara sobre la existencia de crédito adecuado, a día de hoy se seguía sin tener la tramitación concluida del expediente. No queda más remedio que declarar su caducidad, entre otras cosas, porque ustedes, que son tan dados a sacar pecho de los expedientes que abrían, pues como estos, al final los dejaban sin resolución y al final somos otros los que tenemos que venir a poner solución a, en el mejor de los casos, la inacción del anterior equipo de gobierno. Y este es un ejemplo de ellos. ¿Vots a favor? ¿Vots en contra? ¿Abstencions? Per unanimitat es pot aprovar. Punt
Punt número 16, expedient 10.039/2021, resolució als recursos de reposició contra l'acord de ple de data de 14/2/2024 sobre la caducitat del PAI Sur 15. Es tracta d'una proposta del regidor d'Urbanisme i Esports dictaminada de forma favorable per la Comissió Informativa de l'Àrea d'Infraestructures, Obres, Serveis, Costa Nord, Costa Sur, Ermita i Esports i que proposa al plenari adoptar el següent acord. Desestimar el recurso de reposición interpuesto el 15 de marzo de 2024 por parte del señor Raúl Gregorio Romero en representación de la entidad Sociedad de Garantía Recíproca de la Comunidad Valenciana contra el acuerdo del Pleno del Ayuntamiento de Vinaroz de fecha 14 de febrero de 2024 por los motivos expuestos en el informe de la técnico de urbanismo. Y en segundo lugar, notificar este acuerdo a la persona interesada. Explica el punto, señor Juan. Nos remitimos a lo dicho por el secretario, sencillamente manifestar que en torno a este PAI, que concretamente es el de Camí Fondo, seguimos tratando de avanzar en una tramitación para poner fin a la parálisis que durante tantos años ha presidido la gestión de ese PAI. ¿Comentario más? ¿Vots a favor? ¿Vots en contra? ¿Abstenciones? Per unanimidad es pot aprobar. Abans d'iniciar el plenari s'ha presentat una moció per part del grup municipal socialista titulada per a la defensa de la, del legat cultural i musical de Carles Santos Ventura i que proposa al plenari de la corporació instar a l'Institut Valencià de Cultura a mantenir el nom de Carles Santos en els Premis de la Música Valenciana com s'ha vingut fent des de l'any 2018. En segon lloc, es proposa exigir al Consell de la Generalitat Valenciana reposar la línia de subvencions amb la Fundació com a hereva universal del seu llegat i obra. En tercer lloc, es proposa traslladar un missatge conjunt per tots els partits polítics del consistori entorn a la figura del nostre vinarosenc més universal i en defensa de la seva projecció com a artista internacional i referent de la nostra ciutat. En quart lloc, es proposa instar a l'Ajuntament de Vinaròs a que reemprengui el treball de col·laboració i diàleg amb la Fundació Caixa Vinaròs com a hereva universal i amb la seva família directa. I finalment, en cinquè lloc, es proposa, per últim, treballar conjuntament per part de tots els partits polítics del consistori en un pla a mitjà termini que puga posar en marxa un espai a la nostra ciutat on es puga exposar i estudiar l'obra de Santos amb aportació econòmica no només municipal, sinó també autonòmica i estatal. I a la moció presentada pel grup socialista s'ha presentat una esmena de substitució per part del grup municipal popular en el següent sentit, que l'Ajuntament de Vinaròs reconoce el legado cultural i musical de Carlos Santos Ventura y por ello acordamos trasladar un mensaje conjunto por todos los partidos del consistorio en torno a su figura. Com s'ha presentat la moció per urgència, primer caldrà, si es vol explicar la urgència, i votar la urgència per unanimitat per incloure en l'ordre del dia i després ja debatre el fons de l'assumpte. Justifica la urgència, per favor. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, la justificació per presentar esta moció per urgència, tal com diu el secretari, ve donada per diversos factors, alguns dels quals creiem que s'han produït en els últims dies. El primer de tots és la retirada del nom de Carles Santos dels Premis de la Música Valenciana per l'Institut Valencià de Cultura de la Generalitat Valenciana, un fet que no s'explica de manera aïllada, ja que aquesta decisió creiem arbitrària l'ha acompanyat un comunicat conjunt a més per la Fundació Caixa Vinaròs, que és hereva universal de la seva obra i drets i per la seva família directa, mostrant la seva disconformitat en aquesta decisió. I el segon fet que ens porta també a presentar aquesta moció és que després de que el govern de PP i Vox, al capdavant de la Generalitat Valenciana, esmenessin el pressupost autonòmic per tal de retirar la subvenció anual de 20.000 euros a la Fundació per a la Conservació, Digitalització i Difusió de la seva obra, a hores d'ara encara no hi ha hagut cap rectificació al respecte que pugui ressarcir aquesta situació, més quan des de la Fundació també s'han fet declaracions públiques lamentant també aquesta decisió. I per últim,
entenem important i urgent doncs, teixir este front institucional comú per la totalitat de forces polítiques del consistori a través d'aquesta moció per tal, com bé dèiem, de treballar en la mateixa línia per la preservació de l'obra de Carles Santos, així com per la defensa de la seva figura i llegat i, com hem dit al principi, recuperar eixe nom que s'ha tret dels Premis de la Música Valenciana i recuperar també eixa línia de subvenció de 20.000 euros anuals que la Generalitat Valenciana, governada per PP i Vox, han decidit doncs, treure de manera totalment arbitrària. Gràcies. Vale. Sobre l'urgència, vots a favor, vots en contra, abstencions, per unanimitat es pot aprovar l'urgència. Ara primer, abans de votar el fons o la moció, ja hauria que votar l'esmena de substitució. I si ja prospera l'esmena de substitució, ja no se vota la moció perquè ja queda substituïda per l'esmena. Vale. Vots a favor de l'esmena? Vots en contra? Abstencions? Amb 11 vots a favor de Partit Popular, PP i Vox i 10 vots en contra de Partit Socialista i Compromís, s'aprova l'esmena i s'aprova així la moció. Sí, la següent, bueno, aquí acaba acabem la part resolutiva. La segona part del plenari és l'activitat de control, que són els punts 17 i següents. El punt 17 es dona compte dels decrets, resolucions d'alcaldia i acords adoptats per la Junta de Govern local. En concret, es dona compte dels decrets des del número 1337 del 18 d'abril fins al número 1791 del 16 de maig, també dels acords de la Junta de Govern. El punt número 18 es dona compte de l'informe trimestral de l'estat de la morositat i el període mitjà de pagament del primer trimestre de 2024. En el punt número 19 es dona compte de l'informe d'intervenció sobre l'avaluació de l'acompliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària i l'acompliment de l'objectiu del deute per al primer trimestre del 2024. I, finalment, el punt número 20 es dona compte del decret d'alcaldia 1558, que és el que aprova la liquidació del pressupost 2023. Precs i preguntes? Però abans de precs i preguntes, Lorena? PSOE i Compromís. Precs i preguntes? Per favor, Paula, comença. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, tinc diverses preguntes. La primera és per què no s'ha convocat el Consell de Festes, per què s'ha privat a les associacions i entitats del municipi a poder participar, col·laborar i aportar idees i propostes per a les festes de Sant Joan i Sant Pere. Una de les finalitats, tal qual estan els estatuts del Consell de Festes, és proposar les dates de les festes, fer propostes per tal de millorar les festes o fer-les més atractives. Una altra pregunta és per què no s'ha convocat les bases per al concurs del cartell de les festes de la Fira i Festes de Sant Joan i Sant Pere 2024 i per què l'equip de govern ha decidit encarregar-ho a una persona en concret. Aquest concurs es presentava ja que té l'objectiu de fer unes festes més properes a la ciutadania i així donant l'oportunitat no, a poder participar de forma activa en el disseny del cartell anunciador d'aquestes festes. I ja per acabar, ens han comentat que a la zona de les jardineres de l'Escola de Música i de la Biblioplatja hi ha molts de mosquits, si tenen pensat fumigar o s'estan esperant. Gràcies. Vostès? Sí, bé, gràcies senyora alcaldessa. En el passat plenari vam preguntar si s'actuaria sobre les reixetes de desaigüe que hi ha trencades en els camps exteriors i sobre les xarxes també d'aquests mateixos camps. La resposta que se'ns ha donat és que se miraria i que bueno, se revisaria. Voldríem saber si al final s'ha actuat respecte a aquestes deficiències o no. Moltes gràcies.
Sí, gracias, señora alcaldesa. Hemos recibido bastantes quejas sobre el funcionamiento de la CTV de aquí de Vinaroz. Queríamos saber si el ayuntamiento sois consciente de la problemática con una lista de espera de más de 2 meses y medio para pedir cita, con el sabido perjuicio a los usuarios de este servicio. Suponemos que ustedes han llamado a las puertas necesarias para intentar arreglar la situación lo más pronto posible. Gracias. Gràcies, senyora alcaldessa. Respecte a les obres d'accessibilitat del Varador, donat que el primer tinent d'alcalde en declaracions públiques culpava l'administració autonòmica del retard de 4 mesos en l'atorgament dels permisos necessaris, ens podria dir quins partits estaven al front de la mateixa el passat dia 7 de novembre de 2023, dia de l'atorgament de la subvenció i, per tant, dia des del que es van poder iniciar els tràmits? I per una altra part, la segona pregunta és que este matí s'ha celebrat una jornada informativa del Pla Vive a Benicarló, donada per el secretari general de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, el secretari autonòmic de l'Habitatge i el director general de l'Entitat Valenciana de l'Habitatge i Sol. Ens consta que no han assistit cap membre de l'equip de govern, tot i que hi havia alcaldes i regidors de tota la comarca. I la pregunta és, tenen pensat adherir-se a aquest pla, com ja ho han fet municipis de les nostres comarques, sense anar més lluny, Benicarló o Rossell? Gràcies. Puc contestar, si voleu, Ernesta? Puc contestar? Sí? Senyor Borràs, li contesto jo, Ernesta, perquè no hi ha cap problema. En aquest pla han anat 3 tècnics de serveis socials, ha anat el coordinador, ha anat la tècnica, i ha anat el jurista per informar-se i preguntar tot el que necessitem, perquè la nostra intenció és adherir-nos en aquest pla. Ja ho he contestat. Gràcies. Bona tarda, gràcies, senyora alcaldessa. Respecte a pregs i preguntes... En concret, l'any 2017, bueno, se va tildar de capritxo el canvi del que era l'envelat gran de festes al Port Pesquer. De fet, hi ha unes declaracions de la senyora Miralles Castellà que deien: si el concejal tiene el capricho de pasar la carpa al puerto, que lo haga, pero al menos que tenga la valentía de informar a los vinarocenses. La pregunta en este cas és per a vostè també, i que li puga traslladar al seu regidor de festes, és: seguirà mantenint la ubicació de la carpa gran de festes al Port Pesquer? L'altra pregunta és, l'any 2022 se va afirmar que el fet que no hi hagués carpa jove a la platja era degut a una falta de gestió per part nostra, i jo textualment deia la senyora Miralles Castellà que no van fer ni la tramitació amb costes per a poder situar la carpa jove a la platja del Fortí. La pregunta és, han pogut vostès fer satisfactòriament les gestions amb costes o la carpa jove es continuarà instal·lant en el Port Pesquer? L'altra pregunta que fem a nivell urbanístic és respecte a l'Avinguda Llibertat. Donat que hem preguntat en comissió informativa i tampoc s'ha donat més informació al respecte, la pregunta és com està la redacció del projecte de remodelació de l'Avinguda Llibertat i en concret com estan les qüestions referents a la posada en marxa d'eixe carril bici, a la instal·lació d'arbrat i altres elements que van lligats a eixa subvenció europea de zones de baixes emissions. I lligat en aquesta qüestió de mobilitat, l'altra pregunta que llancem és, donada eixa campanya que durant la legislatura passada van iniciar per la unidireccionalitat de la Costa Sur, on se van recollir firmes per part del Partit de Vinaròs Independent, també per part del Partit Popular van haver diferents pronunciaments. La pregunta és, tenint en compte la promesa electoral i les promeses que anaven compartint els veïns, quan tornaran a la doble direcció la Costa Sur de la nostra ciutat? I, per últim, un prec, és un agraïment, no en aquest cas a l'alcaldessa, sinó a la senyora Marcela Barbé, perquè demostra que quan se vol se pot contestar en directe al plenari, no fa falta fer una carta com el programa d'Isabel Gemé i una carta per a ti. Així que li agraïm la contestació en directe i li traslladem a la resta dels seus companys, a la pròpia alcaldessa, la capacitat de poder contestar en directe als plenaris. Moltíssimes gràcies. És quan se sap d'immediat, si no se sap, se té que pensar bé i contestar bé, per escrit. Ara ho sé i li podria contestar. Entonces el senyor Víctor Starsky sap si la carpa de festa s'instal·larà al port o té que mirar l'agenda per a saber-ho?
però l'ha contestat Marcela. Paraula a la senyora Marcela perquè puc donar la paraula com a alcaldessa al regidor que conteste. No s'ha ampliat con el carrito de l'helado. Després la resta de preguntes les donaré a vostè al segon plenari. Jo prenc nota de tot i jo li tornaré a donar les preguntes per escrit.